Bueno, bona vesprada a totes i tots. Anem a donar inici a la sessió ordinària del mes d'abril, del ple del mes d'abril. En el primer punt, dictaminat en la Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica, hi ha el dictamen de proposta d'aprovació inicial del Pla Urbà d'Actuació Municipal i Informació Pública. Ni a presentar una, enviar una esmena al dictamen de la Comissió Informativa. En primer lloc, donar en compte del que és l'esmena i bueno, formalment es deu votar i debatir separadament, salvo que s'acorde altra qüestió. L'esmena a l'aprovació inicial del Pla Urbà d'Actuació Municipal ve determinada per la incorporació de canvis no substancials respecte a la incorporació de documents de planejament recentment aprovats, com és el PRI Copal, i també en quant a diverses necessitats remeses pel Departament de Cultura, Personal, Seguretat Ciutadana i Mobilitat en relació a el pla d'implementació i línies d'actuació, nous quadres indicadors, resultats de les incorporacions efectuades, tant en el cronograma com en el desenvolupament de les diferents línies d'actuació, així com del seguiment, control i indicadors de seguiment i avaluació. Per tant, l'esmena el que es pretén és aprovar la incorporació d'aquestes propostes referides als apartats 1, 2 i 5, així com els nous quadres indicadors resultants de les incorporacions efectuades. I aprovar inicialment i de manera definitiva, en cas de no produir-se reclamacions, el document resultant d'aquestes incorporacions com a test reforç del Pla Urbà d'Actuació Municipal de l'Ajuntament d'Algemesí. Intervencions? Palma. Bona nit, gracias. Quiero explicar un poquito primero lo que vamos a aprobar hoy. Es una propuesta de aprobación del Plan Urbano de Actuación Municipal y su información pública, ¿de acuerdo? El Plan Urbano de Actuación Municipal básicamente es un plan estratégico y transversal, cosa que es muy importante, de absolutamente todas las concejalías, de lo que queremos construir en nuestra ciudad. ¿Cómo queremos que sea nuestra ciudad y qué actuaciones queremos desarrollar en ella? Se trata de poner un documento, en este caso, de casi 400 páginas, explicando qué futuro queremos en las infraestructuras de nuestra ciudad. Para ello, pues, elaboramos este plan consultando con absolutamente todos los técnicos y todas las áreas correspondientes y pues lo traemos hoy para información pública y su aprobación. Traemos también, junto con el mismo plan, una enmienda adosada que yo creo que un poco es el traslado del espíritu precisamente de lo que será el PUAM en los próximos años, porque este plan es hasta 2030. Que es que será segurísimo un plan vivo en el que se irán incorporando nuevos proyectos, ¿vale? Pero por lo menos que nos trazará una hoja de ruta en la que nosotros podemos plasmar todo lo que queremos en el futuro. Así, esto pues iremos incorporándolo, iremos trabajándolo en conjunto, iremos añadiendo todas aquellas necesidades que veamos que nuestro pueblo necesita. Así pues, pues nada, pasamos a llevarlo a aprobación hoy y esperemos que lo votéis a favor. Gracias. ¿Más intervenciones? Borja. Sí, señora alcaldesa, señores concejales, bueno, el problema que tiene el PUAM, ya les adelanto que para nosotros, para Vox, tiene un problema, es que es el reconocimiento de que ustedes vienen con la idea de ciudad que quieren sin hacer. Es decir, después de dos legislaturas gobernando, ustedes ahora se dan cuenta de que necesitan plantearse
qué son, cuáles son las reformas que necesita nuestra ciudad, qué necesita el Raval, qué necesita el Carrascalet, cuáles son los problemas de accesibilidad que tenemos, cuáles son los problemas de comunicaciones, de tráfico, la distancia a las zonas verdes desde cada punto de la ciudad. Todos esos problemas, después de dos legislaturas, ustedes se los plantean ahora y encargan un informe de 300 páginas que se puede reducir en 10 páginas para que les digan eso que tienen que hacer. Nosotros, como comprenderán, no les vamos a apoyar en esta propuesta, en este plan, que es un plan vacío. Cuando quieran discutir cada uno de los asuntos de manera concreta, con las propuestas que ustedes traen, nosotros saben que les diremos cuál es nuestra idea. Nosotros concretaremos y les diremos lo que queremos hacer, pero planes vacíos que no van a nada y que no van a mejorar la vida de nada y que lo que pretenden es convencer al ciudadano de que ustedes tienen que estar en el cargo hasta el 2030 para llevar a cabo un plan que no va a ningún sitio, no lo vamos a apoyar. Gracias. ¿Más intervenciones? Lorena. Alcaldessa, gràcies. Bona vesprada, companys i companyes. Bé, aquest document, PUAM, el Pla Urbà d'Actuació Municipal, pues la veritat és que té una finalitat que pense que totes i tots hauríem de donar-li suport, perquè la seva definició, aquesta definició no se la inventa l'Ajuntament d'Algemesí, sinó que això ja va per a tres administracions i el que ve a dissenyar són les estratègies generals de cada població en qüestions de fer la població més habitable, més justa, més inclusiva, més saludable, més intel·ligent i més sostenible. Això és per definició el que diu el PUAM. Però a més té un concepte que està afegit i que és molt important, que està fet a través de una qüestió que, si ens dona temps en este plenari, parlarem diverses vegades, a través de la participació. Participació ciutadana, participació d'agents socials, tècnics i totes aquelles persones i entitats que poden participar per a proposar, per a aportar i per a dissenyar aquest document estratègic. És cert que l'equip de govern té la responsabilitat d'impulsar-lo, però tota aquesta transversalitat ha d'estar sustentada i ha d'estar dictaminada per més participació. I és això el que hem trobat molt a faltar, tenint en compte que les qüestions que es tracten en aquest document no són qüestions per a res baladís, són qüestions que van afectar el futur del nostre poble i per tant pensem que és un document que és molt teòric, però que reflexa de forma molt deficitària el que és el nostre poble, el que és Algemesí. De fet, si ens fixem, perquè el document és extensíssim, però si ens fixem en l'apartat número 6, que és quan parla del tema de la participació, pla de participació social, i ens detenim un poc la forma en què s'ha configurat aquest pla, ha sigut a través d'una pàgina de Facebook que tenia únicament, no sé si eren 40, 28 seguidors o 22 seguidors de 28.000 habitants que som al Algemesí, doncs 22 persones han seguit la pàgina de Facebook del PUAM, és a dir, 22 persones saben el que és el PUAM. Jo estic segura que si aixem al carrer ara en un micròfon, ara Ix Berca, i pregunta a 4 o 5 persones què és el PUAM, no va saber el que és el PUAM. És a dir, així li ha faltat, a banda de l'impuls que ha fet l'equip de govern, li ha faltat que hi haguera més entusiasme per a que la ciutadania poguera participar en aquest primer disseny, perquè sé que això encara no està acabat, és la forma inicial de començar-lo. S'ha acabat el temps. Bé, continuï després, gràcies. Més intervencions? Sara? Bona nit a tots, gràcies Marta. Bueno, tal com s'ha explicat, el Pla Urbà d'Actuació Municipal és un document de caràcter estratègic que descriu les línies d'actuació del municipi en la finalitat d'incorporar els objectius establerts per a l'Agenda 2030. Per a que la ciutadania ho tingui un poquet més clar, la fi d'aquest pla és que les actuacions que estan ací dins contemplades puguen ser elegides com a subvencionables. Dit d'una altra manera, tot el que faci l'Ajuntament en el marc dels futurs plans d'inversió de la Diputació de València hauran d'estar inclosos en el Pla d'Actuació Municipal.
Per tant, és un document que ens fa falta que la Diputació l'exigís per a que puguem demanar després les subvencions i, per tant, nosaltres votarem a favor del pla, però, pues, com diu Lorena, pues, a lo millor fa falta impulsar un poc més la participació per a que, pues, per a que sigui un poc més transversal. Gràcies, ja està tot. Alguna qüestió més? Borja, Palma? El PUAM se desarrolla ahora porque desde la Diputación, dentro del plan de inversiones, una de las cosas que se han designado de carácter obligatorio, como actuación obligatoria, es la elaboración y la redacción del plan urbano, del plan de acción urbano. Por eso se está desarrollando ahora. Que el plan sea vacío, pues no sé si se lo habrá leído. Sinceramente, igual las 400 páginas pues eran un poco largas, quizá. La intervención sí me ha parecido vacía, porque no ha propuesto absolutamente nada y ha dicho no, ¿por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? La intervención sí ha sido vacía. Le ruego y le agradecería que hiciera alguna propuesta, ya que dice que las tiene. No se espere, por nosotros no se espere. Puede hacer propuestas cuando quiera. Estos planes se están impulsando en todas las áreas, en todas. En juventud quieren un plan de juventud, en igualdad quieren un plan de igualdad, en economía quieren un plan de económico y en urbanismo quieren un plan urbano. Y está muy bien porque se trata precisamente de eso, de trabajar en conjunto entre todos y con la ciudadanía en conseguir un plan de desarrollo local en todas las áreas. Y trabajar en conjunto por esa ciudad que queremos más y mejor. Y que las políticas no sean políticas que cambien cada 4 años. Que haya una hoja, por lo menos, en la que la base podamos continuarla y seguirla trabajando todos en conjunto. Pero es que el trabajo en equipo a lo mejor es una cosa que no le suena. Es posible que le sea un poco indiferente. Desde luego nosotros seguiremos apostando por este tipo de políticas, por este tipo de planes, que, como bien ha dicho Lorena, pues se tratan y se basan en la participación de la ciudadanía, pero también de todos los partidos políticos que nos sentamos aquí para representarla. Gracias. Borja, Edgar, perdón. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona vesprada a tots. Bueno, pues el PUAM, efectivament, és un document de més de 350 planes. Hi ha 4 eixos principals: governança, economia, mobilitat i cohesió social. La participació, que s'ha citat així, es representa, sobretot i en primera instància, així. Així es representa la participació, com acaba de dir la meva companya. Desembre 2021 jo convoque a l'equip de govern, a alguns funcionaris de l'Ajuntament, a l'oposició, a 4 reunions. 4. Una per bloc. I es dic textualment, he intentat buscar la màxima disponibilitat d'horaris per a poder facilitar a tots l'assistència. I es dic, es tracta d'una entrevista grupal d'una hora. Una hora. 4 en total, 1 hora. No contesta ningú a la convocatòria. No contesta ningú. La resta sí, ningú de l'oposició, eh? La resta, els funcionaris i els de l'equip de govern, contestaren. El 10 de gener, 11 dies després, sóc jo, i no ells, sóc jo, el que els escriu un altre e-mail i diu, us recorde que demà a la 1:30 tenim una reunió del PUAM, necessite que me confirmeu assistència. I si no, delegueu en algú que pugui assistir. És informativa, és per a dir opinions. És entonces, el dia 10, quan la senyora Calatayud contesta dient que no pot vindre a cap reunió. A cap reunió pot vindre, ni ella, ni ningú de Compromís, ni ningú regidor. No poden vindre, estan molt liats. Lorena, si m'ho dius el dia 30, puc buscar opcions. Però d'un dia per l'altre jo no puc canviar una reunió que implica tanta gent. El senyor Sánchez també contesta, el dia 10, no el dia 30, el dia 10. Els horaris són incompatibles, no anirà ningú. Superescuet, en el que parla sí, allí superescuet. Cap regidor d'aquests partits, cap regidor, uns partits que per cert cobren 15.000 euros per a ser assessorats, 15.000 pavos s'enduen a l'any, cap pot vindre a cap reunió. Però és que la història no acaba ahí. És que jo, cabut, parlo en l'empresa i fem una reunió exclusiva per a regidors. Participació, leches, regidors.
a primera hora de l'ESPRA, 20 de desembre. De desembre. Per cert, és que resulta que l'empresa no pot estar a disposició de regidors. Atenció a la contestació de la senyora Calatayud. Atenció. És que eixe dia, quan tenim l'acte del guardó, si va al guardó no li dona temps a mudar-se. Ole, me lleve el sombrero. Això és fer política local. Anar a la processó ben mudat, anar al guardó, però ben mudat, eh? No en vaqueros, ben mudat. Això és política local. Me lleve el sombrero, participació. Però tot i això, jo el 19 de gener els envio un email i dic, tenint en compte que els terminis mos manen i les incompatibilitats horàries, us envia el PUAM, li vaig enviar el PUAM. Podeu fer qualsevol apreciació, modificació i les inclourem en el document final. Què han fet? Pues res, han vingut així a contar-nos una pel·lícula i a excusar el no votar a favor. La veritat és que després de tot el que he fet per a que participeu i que puc documentar, no sé si me dona vergonya o risa el que estan fent vostès com a oposició. Me lleve el sombrero. Borja. Sí, señor Ejido. Efectivamente, me he leído el documento. Y lo que le he dicho es que nosotros venimos con una idea de cuántas alturas son necesarias en cada uno de los barrios, cuál es la densidad de población necesaria, para qué están dimensionadas las calles, a cuánto queremos que estén las zonas verdes de cada uno de los municipios de nuestra ciudad. Eso nosotros lo sabemos, eso nosotros tenemos nuestra idea y tenemos nuestro programa para cuando nos toque gobernar. Lo que le pregunto a usted es qué le parece, y si quiere tiene tiempo para buscarlo en las 300 páginas, qué le parece que el documento ante los problemas de tráfico lo que diga es que se va a fomentar el uso de la bici y obligue a la gente a renunciar a la posibilidad de vivir en Algemesí y a buscar un trabajo mejor, a progresar en la vida. Y lo que quiere es que trabajemos al lado de casa. Eso es lo que le pregunto y eso es lo que dice su documento. Por eso decimos que su documento está vacío. Gracias. Lorena, Pere. Bona vesprada. Anem a veure. El plantejament que l'equip de govern fa en el PUAM, ja ho ha explicat Palma, és d'alguna manera intentar definir què volem fer en el poble d'ací al 2030. Això vol dir que el PUAM no pot arreplegar concretament totes aquelles coses i com se van a fer. El que marca són intencions, és a dir, a on volem anar. Això és el que està fent-se. Hem intentat la participació, no l'hem aconseguida, és veritat, com no l'hem aconseguida en altres aspectes que també s'han intentat i que no hem aconseguit. Què anem a fer? Així agarrar la gent de l'orella que vinga a fer la participació? És que això no podem fer-ho. Intentem incentivar-la el més que se pot i ahí estem. Però si no hi ha resposta, no podem deixar de portar endavant i fer allò que ens compet. Això és un document inicial en el que se plantegen moltes coses perquè seria impossible, jo no me crec que Vox tingui aquest plan tan detallat de totes aquestes coses que està dient, perquè és impossible, vull dir, si per dir el que hem dit necessitem 350 pàgines, per a fer això ne farien falta 3.000. Aleshores, l'altre punt de vista respecte del PUAM, això és un document que ara se presenta inicialment i que si s'aprova, que espero que sí, és una aprovació inicial, en uns objectius inicials. Però el PUAM no és un document tancat que avui l'aprovem i ja no es maneja fins al 2030. És un document obert en el que podem introduir modificacions per anar matisant allò que hem dit, afegint allò que creguem que falta o fins i tot llevant allò que hem vist que no era correcte o canviant el punt de vista optem per desestimar. Val? Aleshores, el que crec és que el PUAM deu ser un document de tots i estem oberts a qualsevol suggerència que se vulgui incloure ara o quan siga.
perquè el que ens interessa és tindre-la, donat que d'això depèn que puguem aconseguir subvencions. Ixe és l'objectiu, que allò que plantegem i puguem tindre ajuda per a fer, puguem fer-la i puguem rebre aquesta ajuda. Gràcies. Lorena. Gràcies, Marta. Totalment d'acord, Pere, i t'agraeix la intervenció perquè efectivament és un document que ha de ser un document de tots i conforme també ha dit Palma, un document que no siga únicament de l'equip de govern que tinga els 4 anys i aquesta responsabilitat, sinó que siga un document més transversal, però ja no únicament de les àrees, sinó de les mateixes polítiques, unes polítiques que ens unisga a tots, unes polítiques que participem tots. I agraeix la sinceritat, no és fàcil aconseguir la participació, no és fàcil, i això és una assignatura que qualsevol equip de govern d'aquest Ajuntament o de qualsevol administració ho sap, no és gens senzill, i per això hi ha eines i n'hi ha formes. Formes que disten molt de les estratègies que té així el regidor, que l'únic que ha sigut regidor d'Urbanisme és anar en evasives. Fórmules que disten de convocar-nos d'un dia per un altre en moments que sap que estem en el nostre horari laboral, de matí. Estem cansats de dir-li que, per favor, el que tinga que informar-nos, que ho faci dins de les comissions informatives, que per això és tant. Dins de les comissions informatives, que les tenim totes i tots els regidors, agendades, que tenen aquesta finalitat per a informar aquestes qüestions. Un document com aquest, que té, ja estem dient, 400 pàgines, una hora que diu ell, pues, és prou inviable. I sí, el dia 20 de gener, que no de desembre, que s'ha equivocat, 20 de gener, teníem Sant Sebastià de la Vila i ens va convocar una hora abans, se'n recorden tots els portaveus, i una hora abans jo vaig pensar, si hem d'anar arreglats, jo què sé, rebre a l'empresa tots allà arreglats i parlar de qüestions importantíssimes, jo no ho veia procedent, ningú va dir el contrari. És a dir, si se vol, se fa. I si no se vol, se busquen evasives i atacs personals conforme està buscant. Jo soc conscient que la participació és complicada, però també soc conscient que aquest document, encara que sigui la fase inicial, haurà sigut més xulo, permeteu-me la paraula, haurà sigut més xulo que l'haurem iniciat entre totes i tots, haurà sigut més entusiasme dins del document. I, Pere, dic Pere per contestar-te a tu, però ho dic a tots, no és tan general el document perquè hi ha accions concretes a curt termini, a mitjà termini i a llarg termini. No té pàgina al document, si no t'ho diria, el model de ciutat i habitatge. Vull dir, este document és un document que n'hi ha molt que llegir, acaba, Marta, que n'hi ha molt que llegir i molt que tractar, i en una hora, que és el que volia entendre, com a que aixina participàvem, no era suficient. Quan comencem a saber del PUAM, ja és 6 o 7 mesos després que l'empresa està treballant-lo. Vull dir, així, què passa, que som la comparsa? Quina participació és la que parla el regidor d'Urbanisme? Que som la comparsa de que vos ho contem en una hora i ja se quedeu per enterats? No, nosaltres volem participar i volem treballar, però d'una forma conscient i real, no fer de comparsa de que ja esteu informats. Així, en aquest termini, nosaltres no contestem nosaltres i sobretot en hores nostres, del nostre horari laboral. Convoca-nos quan toca. Gràcies. Més intervencions? Sara. Bueno, per contestar-li al senyor regidor d'Urbanisme, tal com ha dit Lorena, nosaltres demanarem que se fera a la comissió, que estan sempre agendades, perquè si vostè agarrarà un poc d'exemple dels seus companys de govern, quan s'ha fet alguna reunió per el Pla d'Acció del Clima o per qualsevol cosa, s'agenda en temps, se pregunta disponibilitat i ahir anem tots. Però vostè pareix que el que proposa és la no participació. Vaig a dir-ho de ja pa ja, com no poden vindre, després els puc acusar de que no volen participar, com una esmena presentada 24 hores antes per a aquest punt que estem tractant. Per tant, si vostè vol que participem, perquè també estava mirant els correus, jo no borre ni un correu, i si vostè haurà enviat els correus als portaveus, però si ells tenen que passar-nos la informació i per passar-nos la convocatòria, tots treballem, jo no sé les hores que vostè treballa, perquè com sols se dedica a mirar les hores que venim a l'Ajuntament i les hores que no venim, doncs jo tinc un horari laboral de 8 hores. I a les coses urgents, com són les coses de l'Ajuntament, agendades, se venen. Però vostè, de 8 a 8, doncs no, vostè no té disponibilitat immediata, perquè no fa com els demés. Així és que si ho fa com toca, vindrem. Però de 8 a 8, doncs no, vostè no és tan important. Gràcies. Palma.
Gracias. Yo todos los plenos, casi todas las intervenciones me propongo no contestar al señor Revilla, pero es que no lo puedo evitar. Porque en esta ocasión en especial me lo ha puesto un poco en bandeja. Creo que las dos cosas que ha dicho en su última intervención son precisamente lo que refleja su forma de hacer política. Una es que usted tiene una planificación súper estratégica y perfecta de lo que quiere como ciudadano del Gemesí, pero me la callo hasta que gobierne. Me la voy a guardar en un cajón hasta que gobierne. En vez de proponer y trabajar en positivo desde la oposición por la ciudad que quiere, prefiere callárselo para guardárselo ya por si acaso ya gobierna. Eso es el reflejo de lo que usted pretende. Y después, bueno, el sinsentido de que porque se incentive el ir en bicicleta, que es hacia donde tienen que ir todas las ciudades, de repente ya no se va a poder trabajar en el Gemesí, no se va a poder acudir al trabajo, pues también es el reflejo precisamente de su forma de pensar, ¿no? Un sinsentido absoluto, porque fomentemos el uso de la bicicleta, ya no va a haber coches en el Gemesí, ya no se va a poder trabajar en ninguna parte, no se va a poder ir en el coche a ninguna parte. Hombre, ya. Es una gran decepción que al final de algo tan, tan positivo, tan ilusionante y tan importante para nuestra ciudad, acabe en este debate echándonos en cara unos a otros lo que hacemos y dejamos de hacer. El PUAM debe de ser nuestra hoja de ruta y debemos trabajarla todos en conjunto. Y por suerte no está cerrada. Tenemos la oportunidad todavía de construir la ciudad que queremos y darle todas las infraestructuras necesarias. Que yo creo de verdad que muchas las tendremos en común. Estoy segura de ello. Porque al final son necesidades que el pueblo nos traslada. Es lo que nos está demandando la ciudadanía. Es lo que nos están demandando los vecinos y vecinas de Algemesí. Y esto es lo que ponemos sobre el papel. Porque necesitamos ponerlo por el plan de inversiones, porque lo necesitaremos también para las futuras subvenciones europeas y porque creemos en ello. Y la participación ciudadana se conseguirá demostrándole a la gente que cuando participa hay una acción. Si yo pongo mi voto y apuesto por esto, gracias. Hay una acción hecha por el gobierno. Yo creo que con eso ya he acabado. Gracias. Bueno, pues dicho eso, pasamos a votar primero la esmena. Una cuestión de orden, Marta. N'hi ha possibilitat, és que nosaltres no m'ha donat temps a la intervenció a dir el que vaig a votar, a explicar en un minut en menys el nostre sentit de vot, ja que no, han fet una única intervenció concentrant esmena i punt. Te demane com a presidenta de... O que ens dones un minut a tots. Acaba en seguida. No, si jo no tinc problema en deixar-vos parlar tot el que vulgueu. El que no voldria és que després hi haguera algun... La rèplica. Sí, sí. Eh? Clar. Bueno, tu te dones... Va, tu explica un minut, va. Gràcies, senyora alcaldessa. Bé, el nostre sentit de vot, tot i que havíem comentat el tema de la participació, va ser favorable perquè sí que ens creguem l'esperit d'aquest document i sí que volem treballar per a poder millorar-lo. Però sobretot volia este minut per aprofitar a l'equip, dir-li a l'equip de govern que il·lusioni la ciutadania, que fem alguna campanya extraordinària per a que sàpiga el poble que té l'oportunitat ara de decidir aquestes qüestions i que sàpiguen quan vegin el PUAM en els mitjans de comunicació que té l'Ajuntament, doncs que s'apropi a l'Ajuntament i que puga participar perquè té l'oportunitat, simplement els encoratge a que feu alguna campanya extra, si és precís, que estem encara a temps, que això és un document inicial, simplement això. Me n'ha passat? Val, gràcies. Molt bé, bueno, pues passem a l'altre primer l'esmena. Algun vot en contra? Cap? Alguna abstenció? Una i vots a favor? 20, us queda aprovada l'esmena i votem ara el dictamen. Algun vot en contra? Uno, alguna abstenció? Cap i vots a favor? 20, molt bé, doncs queda aprovat. En el punt número 2, que està dictaminat en la mateixa comissió, hi ha el dictamen de la proposta d'acord del conveni de recollida de residus porta a porta. La Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica
en sessió celebrada el 21 d'abril de 2022, a aprovar el següent dictamen. Aprovar la creació de l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta, de la qual aquesta entitat formarà part com a membre fundador, la finalitat de la qual és promoure i difondre en l'àmbit de gestió de residus el model de recollida selectiva anomenat porta a porta. Aprovar els estatuts que hauran de regular el règim de funcionament de l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta, segons el text que consta en l'expedient, i designar a Raül Ladal Armengol com a representant de l'Ajuntament en l'Associació Valenciana de Municipis per a la recollida selectiva porta a porta. Facultar a l'entitat promotora Mancomunitat de la Ribera Alta per a practicar d'ofici les modificacions no substancials d'aquests estatuts derivades del procés d'inscripció en el registre d'associacions, tot donant compte, en el seu cas, en la sessió constitutiva de l'associació. Es consideraran modificacions no substancials aquelles que no afecten a les finalitats de l'associació, el sistema de representació i els supòsits de dissolució. Notificar l'acord a l'entitat promotora amb la comunitat de Ribera Alta, delegant i facultant aquesta entitat tan amplament com en dret sigui necessari per a la realització dels tràmits que requereixen l'aprovació definitiva de l'associació, dels seus estatuts i de la inscripció al registre corresponent, i autoritzar a l'alcaldessa per assignar tots els documents que siguin necessaris per a l'efectiu compliment dels anteriors acords. Raül. Bé, moltes gràcies, alcaldessa. Bona vesprada a totes i a tots. El que anem a fer en aquest punt, al final, és adherir-nos a l'Associació Valenciana de Recollida Selectiva Porta a Porta. El nostre municipi, des de ja fa moltíssims anys, es ve realitzant la recollida de residus porta a porta. Fins i tot, en els últims anys, hem ampliat això a que en una zona de la nostra ciutat recollim el reciclatge porta a porta. Per tant, quan vam rebre la informació de que s'anava a realitzar aquesta associació, doncs com a ajuntament ens interessava molt formar-ne part, i per això anem a portar aquest punt al ple i espero que siga amb el recolzament de tot. Moltes gràcies. Intervencions? Borja? Sí, senyora alcaldessa, senyors regidors. Bueno, la pregunta seria, interessava per què? No? Si el que vostè planteja és que en l'associació se van a posar en comú problemàtiques sobre la recollida porta a porta, se van a veure quines solucions s'han aplicat en altres municipis i se va a valorar o a previndre què ha funcionat i què no ha funcionat, pues me pareix correcte. Ara bé, algú podria preguntar, és que no es pot fer això fora de l'associació? No es pot convocar a aquests municipis i es poden organitzar aquestes reunions? Jo crec que sí. I quan sorgisca la necessitat de fer una associació, pues, se farà. Per què? Per què li planteja això? I és una cosa que n'hi ha que explicar-li al ciutadà, perquè el ciutadà pues, ja coneix com està funcionant l'administració i té por de que passi el mateix. I és... Avui se crea una associació que no se sap molt bé què és el que ha de fer. Aquesta associació demanarà unes subvencions, tindrà uns diners que tindrà que gastar d'alguna manera, contratarà una persona per a demanar aquests diners, per a gastar aquests diners, els gastarà en qualsevol campanya publicitària per a eixir del pas i començarà el procés de muntar allò que en el carrer nomenen i Vox també nomena els xiringuitos. Val? Per tant, baix d'una idea que en principi sona bé, no pareix que hi hagi una necessitat real de constituir aquesta associació. Jo els proposo que no comencem la casa per el terrat, sinó per els fonaments, que se comencen a treballar, que se comencen a fer aquestes reunions, que se troben aquests problemes insoslayables que facin necessari constituir l'associació, que s'exposen en el plenari i donarem el recolzament i l'aprovació per a la creació de la mateixa. Gràcies. Més qüestions? Pere. Bé, anem a veure. L'associació la constitueix la Mancomunitat, en la que tots els ajuntaments de la comarca estem presents. La Mancomunitat ha constituït també o ha fomentat la creació d'una empresa de recollida
que estan utilitzant la majoria dels pobles menuts de la comarca i que gràcies a això poden funcionar conforme estan fent-ho i en un sistema que entenem que és el correcte, fent una rèplica porta a porta, cada vegada més controlada la separació, en determinats casos en contenidors que s'obrin en targeta i que només se pot obrir en el temps en què correspon utilitzar-los i demés. L'Ajuntament del Xemesí i el poble del Xemesí, aquesta participació en l'associació no es va costar res, perquè això està gestionant la Mancomunitat i va a continuar gestionant la Mancomunitat. I sí que ens afavorix tindre aquesta informació, tindre aquesta forma de funcionar, estar formant part de l'associació que està fomentant-se a nivell d'estat, que se constituís en aquest tipus d'associacions i que pot determinar que vinguin ajudes per a fomentar això de manera conjunta entre tots els pobles que participen en ella. Per tant, entenc que no hi ha contraindicació en aquest plantejament d'adherir-nos a l'associació, no n'hi ha contraindicació, llevat que algú vulgui trobar-la per ser l'únic que pot donar la nota i que digui això va ser altra vegada els polítics, que és el discurs de sempre. De sempre de qui l'utilitza, vull dir. Crec que sincerament, no hi ha contraindicacions. Alexis. Gràcies, Marta. Sí, des de Més Compromís estem a favor. De fet, ja des de Més al Xemesí intentarem impulsar aquest tipus de mecanisme per al reciclatge. I pensem que unir-nos a aquest mètode de recol·lecció de residus al final és mediambientalment rentable perquè al final estem passant-li fàcil al ciutadà, li estem fent la feina fàcil per a que separe i recicle. Ara bé, com sempre, en aquest tipus de qüestions a mi m'agrada remarcar que el que primer cal fer és canviar el model. Primer, rebaixar i reduir la quantitat de residus i ja després, clar, separar. I per descomptat, unir-nos a aquesta associació farà possible aquesta divulgació, com per a donar exemple a altres mancomunitats i a més comportarà polítiques de foment de reciclatge i de més. I això, gràcies. Més intervencions? José Javier. Gràcies, alcaldessa. Bé, per la nostra part no li vegem ni res negatiu ni res positiu a la proposta. Vull dir, realment és que l'Ajuntament s'adherisca a una associació on hi ha altres ajuntaments que tenen el sistema porta a porta o que estan interessats en implantar-lo. Jo trobo que això és interessant per als municipis de la Mancomunitat que fan ús del servici mancomunat de recollida porta a porta de la pròpia Mancomunitat, però nosaltres que tenim autonomia i que som independents en quant que tenim una empresa que ens gestiona la recollida de residus, no sé què ens pot aportar estar ahí o no, tampoc és negatiu, però sí que deixar un poc clar la nostra postura en quant a que la recollida porta a porta és evident que en alguns carrers del Xemesí és necessària per la seva idiosincràsia i per el seu tamany i voreres estretes i tal, però tampoc podem cegar-nos a que és el sistema ideal. N'hi ha moltes coses que polir. N'hi ha coses que polir en quant a la mobilitat. Per al Xemesí, una cadira de rodes o un carret de bebè o una persona major no pot transitar per una vorera de menys de 60 centímetres a partir de les 8 de la vespre. I això pues, també s'hauria de posar sobre el paper i s'hauria de polir. El tema de la salubritat, quan ve estiu, pues, també s'hauria de mirar a veure quines alternatives podem oferir. I en quant al tema de dignitat laboral, els treballadors se passen la nit corregant, arreplegant les bolses de basura. Perquè és que el sistema de recollida porta a porta està enfocat als municipis a la recollida de la fracció orgànica i a la recollida del reciclatge. És a dir, que no passa totes les dies, passa determinades dies a la setmana. En el Xemesí n'hi ha carrers on tots els dies de la setmana pràcticament, de dilluns a diumenge, excepte el dissabte,
tenim les bolses en la porta de casa perquè s'arreplega la orgànica. Entonces, jo pensé que s'hauria de polir molt més i que no hem de conformar-nos en este sistema perquè realment també té molts inconvenients. El contenidor té molts inconvenients, però este tampoc és la panacea i no podem deixar de banda aquestes qüestions i per a mi és primordial el tema de la mobilitat. Obligar a la gent a que baixi a la vorera perquè n'hi ha bolses d'una finca de 25 veïns acumulades en la vorera. Això no pot ser. Val? Vinga, gràcies. Raül? Bé, al senyor Revilla li voldria preguntar que de xiringuitos vostè sabe, no? Perquè Abascal cobra 83.000 euros un xiringuito. Entonces, vostès això un poquet saben. Al final, el que anem a fer en aquesta associació és com el que ha dit el meu company Pere. Servirà per a incentivar que més municipis se sumen a aquest servei, per a compartir les experiències que tenim, per a millorar els problemes que puguem tindre i també, a lo millor, en un futur, qui sap, si gràcies a això pues, traure algun tipus de contracte entre diverses ciutats grans de que ens decidim per a aquest servici i que al final es beneficie pues, econòmicament a tots. En quant al que li repercutix a l'Ajuntament econòmicament, bé, pues, no ens va costar res. Així que. Després, a Sánchez, té vostè raó. Els sistemes no són perfectes. El sistema que tenim no és perfecte. És més, tenim un sistema mixt precisament per això, perquè ja són més del poble on podem ficar contenidors i altres on no, i sempre tenim que estar mirant d'alguna manera com millorar el servei, que és el que estem fent. Fa poc hem adjudicat, perquè vam traure a concurs per a l'elaboració d'un pla de gestió de residus de la ciutat, està realitzant-se, se va passar també una enquesta als ciutadans, que ara no sé encara quants han participat, però sé que eren prou, ja vos aniré informant. I això, per a millorar sempre estem, per agarrar propostes sempre i bé, gràcies. Més qüestions? Borja? Senyor Blanco, vostè parlava de les frases de sempre, les respostes de sempre, no? Les respostes de sempre són les que ha fet vostè, les de no explicar el per què se justifica la creació d'aquesta associació. Tornen a dir que és gratis, que no costarà diners. La Mancomunitat no és gratis, la Mancomunitat costa diners. La Mancomunitat se paga a través dels impostos. La Mancomunitat ha de justificar la seva existència i per a justificar la seva existència pot impulsar iniciatives que estiguen buides, com el cas anterior que els he contat. Dien els senyors de Compromís, es podrà fer una campanya de sensibilització. Tornem a lo mateix, tindrem que gastar els diners. En què els gastarem? Farem una campanya publicitària. Campanya publicitària, per altra banda, que si vol fer l'Ajuntament, la pot fer senzillament. Dia el senyor regidor responsable d'este tema, a lo millor, i si tenim sort, i ja veurem què passa, a lo millor podem fer un contracte. Si l'objectiu és fer un contracte comú, s'ha d'incloure, s'ha de prendre les mesures, s'ha de posar els objectius i s'ha de caminar per ahir. Si no és l'objectiu, crear una associació per a res, com comprendran, estem així per a demanar explicacions i per a que aquestes explicacions se donen. Som gent formada, a mi no me val que vostès vinguin així i me donen un titular, se va millorar el sistema de recollida de basura, però com se va fer? Com se va recollir el FEM? Què és el que va fer? Què és el que vol aquesta associació? Què és el que busca? Quins són els objectius? Això és el que han de fer i això és el que han de dir així. Gràcies. Més intervencions, Arec. Gràcies, Marta. Senyor Revilla, si la campanya es fa bé, al final estalviarà diners als ciutadans i a més tenim mitjans propis. Que queda molt per fer, sí, ni cal fer molta didàctica. Aquest mètode de recollida no és la panacea si no se fa bé. Per exemple, i sense acritud, la qüestió de la recollida selectiva de paper i cartó ací en el poble s'ha anunciat, està en el cartellet, però la gent no se dona compte. Ja jo li ho vaig comentar al senyor regidor de l'àrea en el seu moment i no se donen compte, sense anar més lluny. A ma casa es pensaven que això passava per davant i simplement per no pegar la volta, perquè està allà, simplement ho diu ahir en blau, tal dia cartó, pues la gent ho tira fora. I són coses millorables. Si aquestes qüestions es milloren, al final estalvien diners i són bons per a la ciutadania. Tots els seus aspectes positius i els aspectes negatius. I unim-nos a l'associació
tant les associacions pot aportar com nosaltres, com ja coneguem aquests errors, doncs podem aportar-los a l'associació i fer útil el que és la mancomunitat i entre tots doncs un poble en els seus errors perquè els altres milloren i al final d'això va la cosa. Al final pense que podem eixir guanyant tots, no només el poble, sinó ajudar altres pobles. Gràcies. Una qüestió més? No? Bueno, a mi sí que m'agradaria afegir una qüestió. Jo havia estat molt preocupat per els diners que es gastem dels impostos. És que, evidentment, els diners estan per a gastar-se. És a dir, les institucions públiques recauten diners de la ciutadania i aquests diners els empren en intentar millorar la qualitat dels serveis que ofereixen. I així no és com funciona aquest sistema. Jo sé que Vox, en les últimes eleccions generals, en el seu programa electoral, per això que deia de la mancomunitat, el que proposava era suprimir les autonomies. Claro, si només hi ha un govern en Espanya i no hi ha el govern d'Espanya més una sèrie de governs autonòmics, al final pues, prendre decisions que afecten a tots és molt més fàcil, molt més ràpid i molt més àgil, però també és molt menys participatiu, és molt menys transversal, és molt menys transparent i és pues, molt més autoritari, molt més impositiu. I a lo millor el model d'estat que ells volen és ixe. En les mancomunitats passa exactament el mateix. Jo no sé si el senyor Rebià ha anat alguna vegada a una mancomunitat i sap el que fan, a lo que es dediquen i com funcionen, però jo sóc portaveu del socialista així en la Manco de la Ribera i la mancomunitat ajuda a molts pobles menuts que no tenen recursos a tindre o poder oferir a la seva ciutadania una major qualitat en els serveis que ofereixen. La recollida de residus és un cas paradigmàtic, però n'hi ha moltes altres polítiques que la mancomunitat ajuda als pobles menuts. I creu que els pobles grans aportem, però això també es fonamenta en un principi de solidaritat. Si els pobles grans tenim recursos per a subsistir, doncs no està de més que aportem el nostre granet d'arena perquè els nostres veïns dels pobles més menuts doncs també puguen tindre aquesta qualitat de vida i també puguen gaudir dels millors serveis que es pugui oferir al seu ajuntament. Al final la pregunta és en què se gastaria el senyor Revilla els diners dels impostos, perquè si el POAM val diners, la mancomunitat val diners, les campanyes de conscienciació i d'informació valen diners, si tot val diners, perquè efectivament és així, tanquem l'aixeta de la despesa pública, si no hi ha despesa pública ja sabem sempre qui guanya, els mateixos, els que s'ho poden permetre per si mateixes, que no necessiten de l'ajuda institucional ni de l'ajuda social per a tirar endavant, no? Com sempre parlem, és una contraposició de models i de maneres diferents d'entendre el que han de ser les institucions, per a què serveixen i, sobretot, de prioritzar aquelles polítiques que, evidentment, sorgeixen dels impostos per a que tots arribem a tot, per a que la immensa majoria de la gent o tota la gent pugui tindre garantit un paquet bàsic de ciutadania amb uns serveis públics de qualitat que se'ls puguen oferir i que, evidentment, que pugui viure amb llibertat i escollir allò que vol ser i que vol fer. Però no es preocupe vostè tant per els diners, que en el cas que ens ocupa l'Ajuntament, doncs les arques les tenim bastant sanejades. Les hem tingut sempre. Bé, dit això, passem a votar. Algú vot en contra? Uno. Abstencions? Sis. I vots a favor? Molt bé, doncs queda aprovat. Passem al punt tercer. Dictaminat a la Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior i Personal, hi ha el dictamen d'extinció del contracte de cessió de la parcel·la ubicada en el camí de la Tancadeta 20 i iniciació d'expedient per a la cessió de les restes de les parcel·les 185, 319 i 321 del polígon 32. La comissió informativa acordà dictaminar els següents acords. Extinguir el contracte subscrit el 26 d'octubre del 2016 de cessió gratuïta i en precari del bé parcel·la ubicada al camí de Tancadeta número 20 a l'associació Algemesí Solidari en base a la clàusula 8.5 de dit contracte. Destinar aquesta parcel·la per a l'ús municipal a l'objecte de destinar-la a aparcament provisional per a vehicles previ al tràmit que sigui escaient. Iniciar expedient per a la cessió a l'associació Algemesí Solidari dels terrenys situats en el polígon 32, restes de les parcel·les 185, 319 i 321, en una superfície total de 1.090 metres quadrats, a fi d'utilitzar-los per a desenvolupar un hort urbà que permetrà la producció agrícola, així com d'utilització amb finalitats socials, col·laborant amb associacions i institucions de treball amb minories d'exclusió social. Sent les condicions
les següents. La parcel·la cedirà en el terreny nivellat i net, la parcel·la comptarà amb subministrament bàsic d'aigua, la parcel·la disposa de tancament perimetral i porta d'entrada, la duració de la cessió serà 3 anys, prorrogables per un any més, en el supòsit que l'Ajuntament necessite disposar de la parcel·la o comunicar en una antelació de 2 mesos, i aquesta haurà de ser desocupada sense cap indemnització. Si no hi hagués la denúncia de les parts, notificada en 2 mesos d'antelació, la cessió d'ús podrà entendre's prorrogada tàcitament per un termini de 10 anys. Es crea també una comissió de seguiment del projecte integrat per un regidor, delegat d'Agricultura, el de Patrimoni, el secretari del Consell Agrari i un representant del cessionari, l'associació Algemesí Solidari. Poden requerir també l'assessorament d'algun tècnic municipal en les reunions que es convoquin. Les funcions de la comissió seran vetllar per l'ús adequat de la parcel·la i realitzar un seguiment de l'evolució dels horts i facilitar la coordinació entre l'Ajuntament i l'associació. Serà causa de finalització de la cessió no destinar la parcel·la al cultiu agrícola, així com l'incompliment de les normes de l'acord de la cessió. La finalització de la cessió per transcurs del temps o per qualsevol causa suposarà l'obligació del cessionari de deixar lliure el bé en el termini de 20 dies a comptar des del següent a la notificació. L'associació cessionària haurà de subscriure una assegurança de responsabilitat civil i es comprometeran a treballar la parcel·la baix els criteris d'agricultura tradicional i ecològica, a tenir cura de l'espai i garantir l'accés públic als horts per garantir la participació de tots els veïns i veïnes que vulguin col·laborar en aquesta iniciativa. Quart, sometre l'expedient al període d'informació pública per termini de 15 dies mitjançant anunci al Boletí Oficial de la província a fi de poder presentar al·legacions. Si no es presenten reclamacions, s'entendrà acordar la cessió gratuïta definitivament. Es faculta a l'alcaldia per a formalitzar la cessió de l'ús en document administratiu, donar compte d'aquest acord al Servei de Patrimoni als efectes d'actualització de l'inventari. Molt bé. Intervencions? Raül? Bé, gràcies, Marta. El que proposem en aquest punt, per a resumir, és traslladar l'actual ubicació de l'hort urbà que està a l'inici del camí de la Tancadeta, al costat de l'Institut Bernat Guinovart, per a traslladar-lo al final del camí de la Tancadeta, perquè on estan ubicats actualment pues, anem a realitzar una zona d'aparcament pues, degut a l'increment que ha sofrit la zona en quant a trànsit. Al final, en aquesta zona està el poliesportiu, la piscina, l'institut, el pavelló. I sí que és de veure que potser diàriament no tenim aquesta necessitat, però quan tenim algun esdeveniment, algun partit, sí que es requerim d'aquest aparcament i per això hem fet aquest trasllat. Gràcies. Més intervencions? Borja? Sí, senyora alcaldessa, senyors regidors, bueno, un punt algo més agradable i més agradable perquè és una bona notícia que algú vulgui mantindre un camp en la nostra ciutat i més avui en dia en el que estem veient com el paisatge canvia, com els nostres camps, més gent, més famílies, més propietaris estan decidint tallar els arbres i deixar els camps abandonats. Ara que estem veient aquest canvi, serem conscients d'aquest jardí que teníem a 10 minuts, a 15 minuts cada un de sa casa i del qual no hi ha diners públics suficients per a mantindre-lo com a jardí. Esperem que algun dia, més pront que tard, no siga una associació sense ànim de lucre qui vulgui cultivar els nostres camps, sinó que siguin treballadors que vulguin i que puguen viure de la seva feina. Gràcies. Una qüestió més, Julio. Gràcies, Marta. Bona vesprada a totes i a tots. Bé, com ha explicat el regidor, el Gemesí Solidari té la cessió d'una parcel·la al costat de l'institut que a part de que se va utilitzar ara com a aparcament, se'ls havia quedat xicoteta perquè tenen més usuaris dels que poden acollir en aquesta parcel·la. Anem a canviar d'una parcel·la de 400 metres a una de 1.000 metres i encara així se va quedar gent fora sense poder accedir a un xicotet trosset per a cultivar. Aprofite per a reivindicar aquest projecte, que és un projecte molt bonic, que ara que acaben d'ubicar-se i ficar-se tot en marxa, vos convide a tots i a totes a que aneu a visitar-lo, als regidors d'Agricultura a que incentivi a més gent per a que totes aquestes terres que s'estan quedant abandonades
puguem fer un banc de terres i mostrar a la ciutadania que podem tindre, si sé que està fet el banc de terres, però mostrar l'exemple d'Algemesí Solidari com a un bon projecte que funciona i que continua demanant gent entrar, a banda té fins solidaris que tu pots demanar un trosset d'eixa terra i que te'l subvencione algú, o sigui, fer una parella solidària, jo te pague el trosset perquè tu el puguis cultivar i fem ahir intercanvi de coneixements, d'aprenentatges junts. O sigui, que és un projecte molt bonic que vos convida a tots a que el conegueu, que promou i integra a la gent gran també, de que els seus coneixements no se perden i ens ensenyen als joves a cultivar com se cultivava abans la verdura per a casa, en la que jo he vist personalment treballar a xiquets, güelos i pares, o sigui, és una activitat molt bonica per a les famílies i crec que aquestes coses hem de continuar impulsant-les i a més donar-les a conèixer a la resta de la ciutadania i encoratjar a que n'hi hagin i a que tinguem més horts solidaris i siguem exemple en la nostra comarca. Moltes gràcies. Molt bé, més intervencions? Emilia? Gracias, Marta, y buenas tardes a todos. Bien, el proyecto lo conocemos todos, es decir, ya viene desde el año 2016. De hecho, todos los informes que obran en este punto, menos el último, todos son incluidos de los técnicos del año 2016, de hace 6 años atrás. También es conocido por todos que esta parcela de la Camitancaeta 20 ya ha dejado de estar ocupada por el Algemesí Solidari, que está ya utilizando y llevando a cabo sus tareas, en la que hoy vamos a aprobar que se cambie una cesión de una cosa por la otra. Nos parece una labor digna de mención lo que está haciendo el Algemesí Solidari, para que la gente sepa, no es una parcela que se va a dedicar a plantar árboles, hacer plantones, sino que la gente sepa pues que los pimientos nacen de la mata y no nacen de un árbol. Y cómo se cultiva ecológicamente, ya que estamos en el momento ecológico, y por tanto cómo se ha de llevar estas cosas. Interesamos, ya que la parcela, el número 20 del Camino de la Tancaeta ya ha revertido otra vez de nuevo al ayuntamiento, y dado que va a ser para efectuar un parking necesario en estos momentos en la ciudad, porque estamos muy escasos de ellos, por tanto, que se inicien ya las actuaciones, porque aquello continúa exactamente igual que estaba cuando Algemesí Solidari pasó ya a la nueva ubicación. Por tanto, nada más, apoyaremos este punto porque nos parece adecuado y justo. Gracias. Muy bien. ¿Algú vol dir alguna cosa més? No sé què me passa avui. Toni. Sí, bona vesprada i suposo que ho comprendreu, curtet i justet. Julià, jo vaig a canviar el sistema. El grup de govern va canviar el sistema. En més de proporcionar parceletes xicotetes perquè el Algemesí Solidari fas el faenón que fa, me llevo el sombrero, perquè avui el sombrero en este pleno està de moda, que voleu que vos diga. Que se'n vagin al banc de terres que ja té fet en l'Ajuntament del Algemesí i que en més d'agarrar trossets agarren fanecaes. Segurament milloraríem l'estat del terme per culpa de la desgràcia del llaurador, de la falta de rentabilitat. Molt bé. Algú vol més parlar? Àlexis? Sí, gràcies. No anava a intervindre, però com el comentari que ha fet Emilia dels pimentons, pareix mentira, però al final cada volta i més la gent veu desconnectada de la natura i aquestes iniciatives, per una banda, el rendiment que li trau l'associació d'Algemesí Solidari, que al final és el principal, però per altra banda també és la societat és beneficiada. Si no se tracta de cultivar les terres, sí que la gent pugui treure-li profit, perquè al final la gent no va viure del trosset de terra que li vaig a tocar.
però sí que de cara a escoles, associacions i això, pues la gent s'apropa més, com a anècdota, i ja me calle de xerrar aquestes coses. En el Jardí Botànic, que de tant en tant faig visites guiades, la gent no sap. Li ensenyo una nou era en les nous verdes i diuen, ui, això és una nou, i no tenen ni idea. I al final aquestes iniciatives no són tant com per a cuidar les tares, que també s'ha de fer, però va més encarat a que el gent més estudiari pues, pugui fer una activitat i poder recaudar fons i tot això, però per altra banda també fer una divulgació i apropar la natura a la ciutadania, que això és importantíssim. Gràcies. Alguna qüestió més? No? Doncs passem a votar. Algun vot en contra? Cap? Alguna abstenció? Cap? I vots a favor? Vale, pues queda aprovat per unanimitat. Tal com hem acordat en la Junta de Portaveus, passem ara al punt 5è. Dictaminat en la Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica i el dictamen de la proposta d'acord d'aprovació definitiva de la versió final del PRI poliesportiu al Raval. La Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica ha aprovat el dictamen per a l'aprovació dels següents acords. Estimar parcialment les al·legacions presentades pels propietaris definint el moment de l'execució del planejament, la decisió sobre la forma d'obtenció dels habitatges que no són compatibles amb la nova ordenació detallada. Tindre en consideració els informes de les companyies subministradores i l'al·legació de la comunitat de regants de la Séquia Real de Xúquer en el moment de la redacció del projecte d'urbanització. Aprovar definitivament la versió final del Pla de Reforma Interior Poliesportiu Raval del sector del sòl urbà dotacional educatiu i deportiu definit al Pla General d'Ordenació Urbana. Tramitar la inscripció del Pla de Reforma Interior en el Registre Autonòmic d'Instruments de Planejament Urbanístic i, una vegada registrat, publicar en el Boletí Oficial de la província l'acord d'aprovació definitiva. Notificar el present acord a totes les persones que han presentat al·legacions en el període d'informació pública. Molt bé, intervencions en aquest punt. Borja. Senyora alcaldessa, senyors concejales, bueno, mi opinión es que el PRI del Raval parte de una idea errónea y nunca se va a llegar a un buen plan de reforma interior. Esa idea errónea es la ampliación del Colegio Salvador Andrés que ustedes plantean. Señor Ejido, escuche. Tiene usted en el punto 16, desde el mes de septiembre congelada, una propuesta concreta nuestra de Vox de lo que queremos hacer en el Raval. Como no se la ha leído, yo le voy a explicar lo que pone allí. En esa propuesta le pedíamos que la Concejalía de Educación hiciese un estudio de cuántos alumnos que viven en el Raval se tienen que desplazar a colegios en el resto de la ciudad. Le pedíamos que hiciese un estudio de, en caso de que se desarrollase todo el plan general tal cual está en este momento, cuáles serían las necesidades de ese centro educativo. Le pedíamos que valorase, en ese caso, cuál sería la vida útil del colegio que usted está proponiendo. Y le decíamos que si la conclusión era que lo que iban a hacer ahí iba a durar un año, dos años o cinco años, no lo llevasen a cabo. Reestudiasen el proyecto y se planteasen hacer un buen colegio. Claro, como damos mal el primer paso, pues el segundo paso lo damos también mal, que es afectar, en este caso, o plantear la demolición del velódromo. Planteamos la demolición del velódromo porque en ningún momento nos planteamos qué ha pasado con la afición que había al ciclismo en pista en el GMSI. En ningún momento nos planteamos por ver qué problemas hay y qué se puede resolver. Ni siquiera escuchamos a la gente que dice, incluso las instituciones que dicen que tenemos una buena instalación que se podría aprovechar, que se podría recuperar ese deporte y que se podría fomentar. Hemos dado mal el primer paso, hemos dado mal el segundo paso y vamos a por el tercer paso que también lo vamos a dar mal. Y es la idea errónea que tienen ustedes de que los problemas del Raval son a causa de que la gente del resto del GMSI no va allí. Y ustedes reservan un terreno que tienen intención de colocar allí un algo dotacional que no han definido para que todos vayamos allí y así se resuelvan los problemas de droga, los problemas de exclusión social, etcétera, etcétera. Señora Trenzano, en tema de urbanismo han entrado como elefante en cacharrería. Replantéense todas sus propuestas. Cese al señor Bresso como concejal de urbanismo y retome
y retome la legislatura desde donde debería de haber empezado. Muchas gracias. No tengo potestad de cesarlo. Tengo potestad de retirarle las delegaciones, pero de cesarlo no. El acta es de él. ¿Más intervenciones? Lorena. Gràcies, alcaldessa. Bé, nosaltres no vull continuar la línia que ha començat el senyor Revilla, però sincerament tampoc no la compartim, però tampoc discrepe del tot, perquè sé que aquest pla de reforma interior d'aquesta ordenació urbanística que es vol fer en el Raval és necessària. És necessària, és precisa i cal fer-la amb molta consciència. El que ens porta a la tessitura que és un pla d'una envergadura prou considerable com per a no pensar-se les vegades que faci falta ahir quin és el futur que se vol en aquesta zona. I així el respecte que ens dona a nosaltres és que ja se va fer una errada garrafal quan se va ofegar el barri quan es feren el pas a desnivell. Això va ser una errada política que va condenar tota la integració del barri en la resta de la població i la resta de la població en el barri. I per tant, qualsevol actuació urbanística dona molt de respecte perquè no podem encara fer més gueto el gueto que hi ha en el barri del Raval. I per tant, considerem que efectivament que el tema del velòdrom, tot i que som conscients que, pues, que no les està donant ús, és un element que sí que integra, d'alguna forma és un element integrador d'aquest barri, a més de ser un dels velòdroms, penso que és un dels tres més antics o més històrics que hi ha a tot el País Valencià i que el tenim així al Xemesí i que aquest pla de reforma interior se'l va a carregar i això ens fa, si més no, que repensar si això és una bona forma d'integrar que és el que es vol fer en aquesta ordenació urbanística. Som conscients que així darrere han hagut estudis o han hagut aportacions de serveis socials, d'un equip d'arquitectes que s'ha contractat externament per aquest ajuntament, però jo i el nostre grup pensem que encara per a la envergadura d'este projecte, d'esta reforma i per a la importància que té per a la integració del Xemesí, encara s'ha quedat una mica curt. Penso que haver fet falta obrir un procés de participació, tornar a insistir en la paraula participació, potent, però ja no de participació de regidors i regidores que políticament pues, tenim les idees polítiques, sinó una participació d'experts en qüestions socials, en qüestions d'integració, en qüestió d'urbanisme d'integració i de, igual que n'hi ha l'urbanisme de gènere, és a dir, un projecte realment potent que haverà analitzat d'una forma més pormenoritzada tot allò que volem millorar en el barri del Raval. Dubte que puguem reflotar, igual si queda una zona bonica estèticament, però és que no és ixa la finalitat, entenc, que no és un tema d'estètica, sinó que és un tema més de fons, és un tema més social, és un tema més d'una assignatura que té pendent al Xemesí de... acaba en seguida la intervenció, de reflotar ixa part de la població i de fer més integració social. Continuo en el següent punt, gràcies. Més intervencions? José Javier. Gràcies, alcaldessa. Bé, jo crec que tots som conscients que el barri del Raval té moltes necessitats, no sols urbanístiques, com és el plantejament del punt, sinó també socials, culturals, però encara que hem de ser ambiciosos, tampoc ens hem de passar d'ambiciosos, perquè al final l'ambició és tan gran, tan gran, tan gran, que se queda en el paper, no se pot executar i tot continua igual.
I a mi m'apareix que això va un poc en eixa línia, en el sentit de que som excessivament ambiciosos en tema urbanístic i deixem un poc de costat el tema social, com s'ha comentat. Jo pense que això té un plantejament erroni en el sentit de que no podem estar... L'urbanisme del GMSI no se pot basar en que quan una cosa fa falta s'ha de destruir una altra. És que no podem actuar així, no? Com fan falta més aules en el centre educatiu, doncs tirem el velòdrom. Quants municipis tenen velòdrom? Molt poquets, i menys d'eixa envergadura i d'eixa qualitat. Que no se gasta? Perquè no volen que se gaste. Perquè no volen. Perquè així se feien campionats autonòmics, se feien campionats nacionals. Però vostès no tenen ningú interès en potenciar-lo, perquè així ara diuen, no, és que no se gasta, anem a derruir-lo. Jo sols espero que a la gent no li pegui per deixar de fer skate i voler fer patinatge sobre gel, perquè tindrem que tirar les pistes de skate. O la biblioteca, no sé, és que són unes animalades que no tenen ningú sentit. És a dir, les coses que estan fetes s'han de potenciar. I més, una instal·lació esportiva, que no és un lloc que propicia la ludopatia o els vicis. És una instal·lació esportiva que no està en tots els municipis i que és una enveja de molts municipis en la comunitat. Jo penso que el plantejament és erroni de base i se podrien plantejar altres alternatives. I al final el que passarà de tot això és que tirarem el velòdrom i tot quedarà igual, perquè és que m'ho veig vindre. I això no és el que necessita el barri del Raval. Una instal·lació que té el barri del Raval, que propicia l'arribada de gent de fora, que propicia que la gent se concentra allí per a fer esport, que propicia que la gent pugui anar allí a veure com la gent fa esport. I ara li la llevem. Che. Fem més gueto al gueto. Teníem piscina, li llevem la piscina. Podien anar a la biblioteca del poble? Li fiquem una biblioteca, perquè no vaig anar a la del poble. Home, això és propiciar la integració? Això és propiciar... unir el barri amb el municipi? Jo penso que no. Nosaltres votarem que no. Gràcies. Després continuaré. Alguna qüestió més? Edgar. Gràcies, alcaldessa. Bueno, això és l'aprovació definitiva. Jo estic d'acord de tot el que he sentit, almenys en una cosa. Sí que és de veres que el fer ixe, el aïllar d'aquesta manera al barri mitjançant un pas que encara avui no arriba a entendre, no té cap sentit i ha tingut la conseqüència que ha tingut. De fet, això està, en el PRI està documentat això. De fet, nosaltres ja hem demanat un estudi per a intentar revertir aquesta situació, però s'ha fet tan mal que és que no podem. Tècnicament no és possible, és a dir, no podem obrir el flux de vehicles. Ho sent molt, perquè era una de les coses que a més estava en el pressupost municipal. En el pressupost municipal hi havia una partida per a precisament això, fer un estudi, s'ha demanat una enginyeria un estudi i la enginyeria ens ha dit que no podem. El que passa és que no estic d'acord en altres coses que s'han dit. Això és un pla de reforma que ha tingut treballant a moltíssima gent en l'Ajuntament, moltíssima gent que treballa no per a l'Ajuntament directament, però que treballa en el barri, moltíssima gent que no treballa en el barri, però que també ens ha ajudat per a poder fer algo que represente efectivament la necessitat. I crec que dir així que això no ha tingut participació, que no... El que està reflectit ahir és el que ens han dit la gent del barri. El que passa és que en política hi ha una part de gestió i hi ha una altra part social. I aquesta part social implica, si hi ha una cosa que sabem que ens pot donar punts socialment de cara a que la ciutadania me mire bé, doncs vaig a dir ara el tema del velòdrom, etc. Però la gent que viu en el Raval... Això que esteu comentant, jo crec que no està en absolut d'acord amb vosaltres, perquè és el que s'ha reflectit ahir. Aleshores, jo crec que jo he vingut ací a gestionar i crec que dins de les meves capacitats estic gestionant moltes coses i prou bé.
vostès són molt bons en l'acting, no? Home, porten més temps que jo. Però jo recomanaria que ens centrarem en la gestió i que totes aquestes visions que tenim diferents, que les comentarem abans en les reunions de treball, que sí que heu vingut i que no han ajudat a que farem una millor reforma, si és així de simple, és ficar-se a treballar. Es convide. Més intervencions? Sí, bon. Hola, bona vesprada a totes i a tots. Bueno, jo sols volia comentar un parell de coses respecte a l'ampliació del centre de salut, del centre educatiu. Aquesta ampliació se fa a demanda del propi centre. Això va entrar dins del projecte edificant i el projecte edificant naix d'un informe que fa el centre. El centre és el que demana que se facin aquestes ampliacions d'aules, que són aules bàsiques de 3, 4 i 5 anys, que ara mateix pues, no estan ubicades en el lloc que toca. Entonces, no és un capritxo de l'Ajuntament ni del PRI ni res, és senzillament una demanda que fa la gent que està allí, que és la que està en contacte amb l'alumnat i que veu les necessitats que té. Respecte al velòdrom, pues, com han comentat ja, pues, efectivament és una instal·lació que s'utilitza únicament dues vegades a l'any i s'utilitza tampoc senzillament perquè els velòdroms a l'aire lliure és una cosa que està abocat a desaparèixer, perquè a dia d'avui els velòdroms que s'utilitzen o se fan les competicions són tots coberts. Els velòdroms tenien sentit fa 20 o 30 anys quan les carreteres no estaven en l'estat en què estan avui en dia i no era viable circular per carreteres i per això estaven els velòdroms. I a dia d'avui la velocitat en pista en quant a bicicleta se fa en pavellons tancats on se pot fer un piso de les característiques adequades per a aquest tipus de ciclisme. Entonces, pues bueno, sí, és una instal·lació vella, és una instal·lació que se pot classificar d'històrica, però evidentment no li aporta cap benefici al barri, com sí que li aportarà aquesta ampliació d'aules del centre educatiu. Lorena, ja has demanat? Gràcies, alcaldessa. Sí, evidentment el centre educatiu necessita més espai i l'edificant aixina li ho possibilitava i ahir no tenim res a dir perquè el que s'està fent és una demanda en una qüestió concreta, però el que hem de preguntar-nos és ixa ampliació que fa falta realment va a solventar els problemes d'integració social que té el Raval? Ixa és la pregunta que és un poc més profunda, no? que la necessitat real, ni fa falta espai, però això realment va ser en perspectiva una solució que va ajudar al tema de la integració? És això el que nosaltres no tenim massa clar. Evidentment, el tema del pas a desnivell ha sigut, diguem, jo penso que és el motiu principal que ha fet aïllar i afonar el barri i ara revertir-ho. Digueu que heu demanat estudi, no tenien constància d'això, no mos heu informat mai. M'hauria agradat que ho haureu comentat, no ho sabia, perquè jo tenia encara esperances, no? I ara m'entré en un plenari que això ho haveu demanat. Això en una comissió informativa no estaria de més que mos ho haureu comentat i haurem fet un debat. Això també, de totes formes, no era competència municipal. Això era, la competència és de l'Estat. Vull dir, vos ho dic perquè nosaltres hem estat, no sé si quants anys, Julià, a través d'Esquerra Republicana i a través de Compromís, quan es teníem el diputat demanant sempre esmenes als pressupostos de l'Estat, reivindicant que se solucionara el pas a nivell i que se sotorraren les vies. I això nosaltres sí que hem estat treballant, que per cert, vos ho dic, mai mos ho acceptaven, ningú govern central, ni del PP ni del PSOE, és a dir, el GMSI en això hem estat els oblidats. Però bé, jo penso que aquest punt és importantíssim, que si això no se pot revertir, pues bueno, pues no sé, sincerament, si en aquesta reforma que aneu a fer, acabe, un moment, perdona, d'ací 10 anys podeu recuperar aquesta integració social i que el barri que realment tots tenim en ment, doncs vos aplaudirem i reconeixerem la feina feta. Però ara per ara
no ens dona massa confiança, i el fet també del tema del velòdrom i el tema del col·le, i sobretot que el que acaba, Marta, perdona, pensem que s'ha buscat l'opció fàcil d'arribar i ampliar, pues, per aquests motius nosaltres, lamentant-ho molt, votarem en contra. Gràcies. Més qüestions? José Javier. Anem a veure. Jo sento algunes intervencions i la veritat és que al·lucina. Al·lucina perquè jo crec que podrien deixar de fer plans i estudis i històries i posar-se a treballar. Perquè jo no sé si els regidors han passat per el barri del Raval o des de fa quant, però això és de fa 4 dies. Trapes de clavegram que estan tapades en fustes, els veïns els hauran tapat per no estacar els peus, voreres absolutament desfetes, carrers absolutament desfets, asfalt absolutament desfet, una casa que està a punt de caure. Vostès s'interessen per el barri del Raval? Vostès han anat per allí? Però és que no sols és urbanisme, a veure, l'urbanisme, el que treballa tant i treballa tan bé. Què ha fet? A veure, el de Parcs i Jardins, la malesa de 4 pams, en la plaça, en els carrers, els arbres, podrits, les palmeres, fa quants anys que no se pot això. Però és que lo fort no és això, eh? Lo fort és que en les pluges demanen un estudi a una empresa perquè examine l'arbrat del Xemesí i eixen tots els arbres, menys el del Raval i el del Carrascalet. Se veu que allí no cauen, o no n'hi ha perill de que caiguen, o no fa falta examinar-los. L'estudi de l'empresa, plaça 1 de maig, el pla, Parc Salvador del Castell, i el Raval i el Carrascalet no eixen. Però no me diga que no. Això fa quants anys que no se poda, senyora regidora? Això fa quant de temps que no se revisa, senyora regidora? Això quants anys fa que no se poda? És que no me diga que no. Este parc, així juguen els xiquets, així, en terra. Estos animals, qui s'ha preocupat d'ells? Abandonats, 3 o 4 cavalls allí en un estat lamentable. Serveis públics. Què han fet vostès? És que a mi, que me porten un pla ara perquè d'ací 10 anys el Raval siga això, la urbanització de lujo, pues me pareix molt bé, però és que això és una vergonya. És que són 11 i cada un té una responsabilitat. I el que no pot ser és que això estigui així. No? I ara me diràs igual que li cride per telèfon perquè l'avise. Pues no, treballa i vaja, i ho veu vostè. És que després la culpa és nostra, que no li criden per telèfon. Pues no, o la culpa també és nostra perquè està molt contenta en l'oposició. Pues els veïns jo no crec que estiguin molt contents en el govern. Jo crec que els veïns no estaran molt contents en el govern. Per tant, deixa de tirar-se floreta, senyor regidor d'Urbanisme, i altres també, i posa-se a treballar. Que li paguen per això. A vostè sí que li paguen per això. A vostè i als 2 assessors, que poca feina fan. Gràcies. Bueno, anem a veure, anem a pams. Senyor Edgar Bressó, cobra el mateix que vostè, el que assisteix a les sessions. El que assisteix a les sessions que li toquen assistir. Per tant, no li paguen per el que fa. Li paguen per el mateix que li paguen a vostè, per assistir a les sessions que li corresponen. Però anem a anar, però jo l'he deixat intervindre, ara vostè me deixarà intervindre a mi, veritat? Molt bé. Anem a veure. Jo entenc que sempre que es fa un canvi urbanístic d'aquesta magnitud, doncs, ens xoca, no?, haver de prendre decisions que són complexes, que són difícils i que potser doncs, molta gent no entén. Però no deixa de sorprendre més encara que davant d'una necessitat imperiosa del barri com és l'escola, així estem tots preocupats pel velòdrom i de l'escola no s'ha parlat ningú. Ningú ha parlat de l'escola. El regidor d'Educació, que és membre de l'equip de govern. Des de més ningú ha parlat de l'escola. Claro, si vostès viviren allí en les finques de d'enfront del velòdrom i cada vegada que s'assomaren a la finestra tingueren un paretó davant, pues a lo millor no tindrien tant de carinyo a aquest velòdrom. I dir que nosaltres no volem o desincentivem que se gaste el velòdrom per justificar tirar-lo a terra, és tan demagògic com dir que sí que propiciem que se gaste el camp de futbol a l'estadi municipal. Nosaltres ni propiciem ni despropiciem. La gent, quan demana les instal·lacions, se li cedeixen. Quan així s'han volgut fer proves d'entrenament, l'Ajuntament ha deixat el velòdrom. Quan s'han volgut fer competicions, l'Ajuntament ha deixat el velòdrom. Però saben quantes proves d'entrenament i quantes competicions se fan a l'any? Una o cap. Una o cap. Sap quants xiquets tenen dificultats
per a portar a terme els seus estudis, perquè aquesta escola té molts anys, és molt menuda i no té totes les condicions necessàries perquè els xiquets vagin a escola? Això és el que ens preocupa? Aquest velòdrom és un error urbanístic del seu moment, perquè no es pot posar un velòdrom enmig d'un barri. Per això hi ha una zona esportiva en el municipi, per això hem d'ubicar allí totes les instal·lacions que tinguin que veure en l'esport, que tinguin que veure en l'esplai i que tinguin que veure en el temps lliure. I per cert, la piscina la tancaren vostès, en el 2014 es tancà la piscina. Si li porten l'acte de sanitat que tanca la piscina, es retractarà així del que està dient? De què està dient que no? La piscina la tancaren vostès. En l'any 2014 vingué sanitat al seu acte i la tancà perquè no complia les condicions, perquè durant 8 anys de govern del PP no es va invertir ni un euro en aquesta piscina. Tanque... Estic parlant jo que me toca a mi parlar. Estic parlant jo que me toca a mi parlar. ¿Vale? Que vostè... Això és mentira? En 8 anys de govern del PP ni una inversió en la piscina. Per això no complia... Deixem parlar? Deixem parlar? Deixem parlar? Està molt alterat últimament. Deixem parlar? Deixem parlar? Deixem parlar? La piscina la tanca sanitat alçant un acte l'any 2014 perquè no complia ninguna normativa vigent, ni ninguna normativa en vigor. En el 2014 la piscina la tanca el govern municipal del Partit Popular. F. Botiges... El govern del PP és qui tanca la piscina. I el pas a desnivell no forma els oblidats del govern d'Espanya perquè el pas es va fer. Perquè el pas es va fer. I el pas no anava a ser així. El pas no anava a ser així. El pas anava, el primer projecte que va fer Adif anava a permetre el pas de vehicles pel pas subterrani per baix de les vies. Agafant l'edifici que hi ha enfront de l'estació, on està ara aquest mosaic pintat que hem fet nosaltres, hi anava una rotonda en forma de pera, perquè donara espai perquè els vehicles pogueren baixar. I això era el projecte que el govern de Emili Gregori proposà a Adif, i que Adif va acceptar i que Adif anava a fer. I quan entrà el senyor García Monta a governar, va demanar que es canviara aquest projecte. I es va eliminar el pas de vehicles per aquest subterrani. Es va eliminar la rotonda en forma de pera. O sigui, que a veure qui és qui està aïllant o qui ha intentat aïllar el barri del Raval. Després, la biblioteca municipal està per a tota la ciutadania que la vull gastar, la que tenim així en el carrer Lluís Vives. Però el col·legi ens demanà una biblioteca perquè no en tenien. I guanyà la primera edició dels pressupostos participatius. I l'Ajuntament va fer la biblioteca, que era per al col·legi en primera instància i per a que la pugui gastar també el barri en segona instància. De fet, el col·legi ja fa temps que està gastant aquesta biblioteca. Però la piscina la tancà el PP i el pas a desnivell el modificà el PP. I nosaltres portem 7 anys que estem governant invertint molts diners en el barri, en coses que realment són importants. Hem aconseguit fons europeus per a fer programes d'inserció sociolaboral. I això sí que canvia la vida de la gent. Això sí que canvia la vida de la gent. Aislar-los, no. Integrar-los, sí. I això ho hem fet nosaltres, no vostès. Els programes socials que se feien en el Raval, quan jo vaig entrar a l'Ajuntament, donaven risa. Donaven risa. Hem ficat allí personal que està permanentment en el barri, que vostès el llevaren, perquè quan governava el senyor Gregori també n'hi havia personal allí i n'hi havia policia allí i vostès ho llevaren, una cosa i l'altra. Jo sé que a vostè li pesa l'herència que ha rebut, però si vostè m'ataca a mi, pues se la tindrà que empainar, perquè si parlem de models de barri, des de luego, vamos, aislar-los, llevar-los els serveis socials d'allí, llevar-los el retén de la policia que n'hi havia allí, això ho foren vostès. Nosaltres tenim ara 20 persones més treballant en serveis socials de les que tenien i tenim infinitat de programes més que se feien quan vostès estaven governant. I potser és vostè el que no ha anat a veure això, per això no ho sap què se fa. Potser el que no ha anat a veure és vostè. Que vi quasi a dir-nos que el Raval està abandonat i que no sé què. Després, el tema dels arbres. El pla se fa dels arbres grans, dels arbres monumentals.
El pla se fa dels arbres grans. En el Carrascalet, els veïns ens han dit que hi havia un pi que està molt tort, que va cara al forn, ja tenim l'informe fet del tècnic, el pi està en bones condicions, però com ni estèticament, ni per qüestions de que està arribant a l'edifici del costat, té ninguna funció aquest arbre, ja tenim l'informe favorable per a que es tale en el Carrascalet. Què més? I després, el tema que ens ocupava de veritat, que és el tema del PRI, amb tot el meu respecte, ubicar el velòdrom enmig d'un barri va ser un error urbanístic del seu moment. Una instal·lació esportiva d'aquesta magnitud, amb aquest mur tan gran i tan alt que tapa les finques del voltant, no havia d'haver-se ubicat dins d'un barri. Hauria d'haver-se ubicat en les afores, on està el poliesportiu, no ho sé on, però des de luego no allí. Des de luego no allí. Avui la majoria de gent que practica ciclisme en carretera, la majoria. Repeteix la meva sorpresa de que donem tanta importància a aquest velòdrom, que jo no dic que no la tinga, i no parlem ni d'educació, ni parlem del col·legi, ni parlem de les necessitats d'aquests xiquets i d'aquestes xiquetes. Els errors urbanístics se resolen en polítiques urbanístiques atrevides. Que això és molt atrevit? Doncs probablement sí. Que això no és la vareta màgica que ho arreglarà tot? Doncs probablement no. Però la vareta màgica no la tenim ningú. Però que me parlen a mi d'aïllar el Raval? Que me parlen a mi d'aïllar el Raval? I de prestar serveis allí a l'Ajuntament? No se pot ni comparar. No se pot ni comparar. A més, també ho podeu preguntar si aneu per allí. El que s'està fent ara i el que se feia fa 8 anys. A part de repartir les bolses de la compra de les obres de supermercats així en l'Ajuntament, que això també se feia fa 8 anys. Això també se feia fa 8 anys. Això és el que feia així el PP fa 8 anys. Repartir les bosses dels palets de supermercats que venien a l'Ajuntament. I això és la seva política social, perquè vinguin a donar-nos lliçons. Dit això, passem a votar. Algú vota en contra? 7. Abstencions? 3. I vots a favor? 11. Molt bé, doncs queda aprovat el punt. Amb això passem al següent, que és el 6è, dictaminat en la mateixa comissió. Hi ha el dictamen de la proposta d'acord de quantificació, compensació econòmica per increment d'edificabilitat, que és la modificació puntual número 14 del PGU. La Comissió Informativa d'Ordenació Territorial i Transició Ecològica, en sessió de 21 d'abril del 2022, ha aprovat dictaminar favorablement els següents acords. Utilitzar els valors de repercussió del sòl per al municipi d'Algemesí en la ponència de valor de la Gerència de València per a determinar l'import de la compensació econòmica prevista en la disposició addicional cinquena de les normes urbanístiques del Pla General d'Ordenació Urbana. Dita compensació haurà de fer-se efectiva en caràcter previ a l'atorgament de la llicència que autoritza l'increment d'edificabilitat mitjançant autoliquidació o es practicarà d'ofici en el cas d'actuació sense llicència. Segons publicar el present acord en el Boletí Oficial de la província per a públic coneixement. Intervencions? Lorena? Gràcies, Pere. Bé, aquest punt està relacionat en una modificació puntual que farem, no recordo si farà doncs, 3 o 4 plenaris, en la que es va modificar va harmonitzar tota la normativa que hi havia respecte al tancament dels àtics del nostre poble, depenent també en quina zona estan, tenint una normativa, i el que es va fer en aquell punt va ser harmonitzar i regularitzar de quina forma es podien tancar i en quines circumstàncies i per quins motius. Doncs, a continuació d'allò que es va aprovar, perquè efectivament calia harmonitzar i regularitzar aquesta normativa, donar la conseqüència que hi ha casos que aquest tancament el que produeix és un augment d'edificabilitat. I aquest augment d'edificabilitat ve a dir que és com si, vaig fer un poc parlar col·loquialment, s'agafara part de la via pública, perquè aquest tancament està pertenyeix, com si diguem, a via pública. I, per tant, augmenta un 5% de la edificabilitat.
I això l'Ajuntament té dret a una compensació econòmica, i això és el que estem així aprovant. És una qüestió que ens ve diguem, ordenada també per la legislació. I com se produiria? Doncs aquella persona que volgui tancar-se el seu àtic i ve a demanar llicència perquè ara ja pot fer-ho correctament, doncs automàticament li se liquidaria i 5% de taxa per haver fet aquest increment en l'edificació. I això és el que anem a aprovar. Nosaltres anem a donar-li el nostre vot a favor perquè no li veiem ningú desgavell, a més és que és un compliment de la normativa. Gràcies. Més intervencions? Sara. Gràcies. Bé, com ha dit la companya, el que anem a aprovar en aquest punt no és més que establir un percentatge o fixar un preu al metre quadrat del sòl residencial per a les plantes àtics que no fan el retranqueig i utilitzen la totalitat del sòl. Tot això ve de la modificació puntual 14 del Pla General i que feia referència a les possibles formes d'actuació a la planta àtic que ja aprovarem a l'altre plenari. I així, en els casos d'ocupació dels àtics, es compensa l'administració per l'increment d'edificabilitat. I es fixa el percentatge d'aprofitament públic a cedir l'Ajuntament en un 5%. Des del Grup Municipal Popular votarem a favor. Gràcies. Més intervencions? Passem a votar. Algú vota en contra? Alguna abstenció? Una. I vots a favor? Deu. Passem al punt següent, número 7, secretari. Bé, la Comissió Informativa de Salut Pública i Inclusives, en sessió de 17 de març del 2021, ha dictaminat desfavorablement els següents acords. Posar a disposició de les autoritats sanitàries espais i recintes públics del municipi per a la vacunació, posar a disposició de les autoritats sanitàries amb l'acord a dret quants mitjans materials i personals siguin requerits i col·laborar activa i lealment en elles en els principis de cooperació administrativa i lealtat institucional en l'execució de la campanya de vacunació en condicions de seguretat i eficàcia. Comunicant l'acord a la conselleria competent en matèria de sanitat de modo immediat. Hi ha també presentar una moció del mateix grup polític Vox a l'escrit en el sentit de una esmena en el sentit d'afegir un altre apartat que diga mantenir la proposta de posar a disposició dels mitjans personals i materials a l'administració responsable en matèria de sanitat per a pal·liar les conseqüències de la gestió de la crisi en punts com la deficient atenció telefònica del ciutadà i les seues conseqüències. Intervencions? Borja, vols explicar-la? Bé, senyora alcaldessa, senyors regidors, per fer un poc de història, recordar-los que va ser en novembre de 2020 quan el president Sánchez va anunciar que anava a començar la campanya de vacunació, una campanya que en aquell moment no tenia preparada. Va ser en febrer de 2021, quan havien passat ja 3 mesos i quan encara no s'havia posat en marxa cap de les promeses que havia fet al respecte, quan Vox va presentar en els municipis en els que té representació i en aquest cas en aquest ajuntament, aquesta proposta per a que els ajuntaments posaren a disposició de les autoritats sanitàries tota l'ajuda que és possible, siguent l'ajuntament una administració que no té competències de sanitat. Quina era la proposta que donàvem en la nostra moció? Recolzar a l'administració sanitària amb mitjos materials, com és la cessió d'espai. En aquest cas, finalment, vostès sí que han cedit espais per a que es pugui durar endavant la vacunació.
amb la sessió també de mitjos personals, en aquest cas personal que podia ajudar a rebre la gent, personal administratiu, contestar el telèfon, personal de seguretat, etcètera, etcètera. En aquest punt, en aquell moment, i pel que sé, l'única aportació que va fer l'Ajuntament va ser la col·laboració de Protecció Civil, que sí que va participar d'aquesta campanya. Bueno, finalment ens trobem, bueno, per terminar la història, recordar-los que si estem parlant d'aquesta proposta del mes de febrer, es va prometre que antes de l'estiu estaria la vacunació completa, no es va complir aquesta promesa i a final d'estiu d'aquell any pues, encara estàvem en procés d'acabar la campanya de vacunació. I se me plantegen diverses preguntes. La primera és si tenien aquesta proposta damunt de la taula i finalment anaven a aplicar algunes de les mesures que estaven incloses, per què ha estat més d'un any aquesta proposta en el caixó i no s'ha volgut discutir en el plenari. Si s'han aplicat algunes de les mesures, per què no totes? Si vostès mateixes reconeixien que algunes de les mesures eren útils o estaven previst implementar-se. I finalment, encara que aquest punt, la campanya s'ha acabat i en algun moment es reconec que em vas plantejar retirar la moció, vas decidir presentar aquesta esmena perquè, si bé la campanya s'ha acabat, els problemes continuen, els problemes en aquest moment són altres, problemes quan se va presentar aquesta moció que eren greus com el tema de l'atenció telefònica que obligava a persones majors i a malalts crònics a veure's obligats a plantar-se davant de centres de salut a fer cues en hivern, en pluja, sense ningú mirament l'administració es sometia a aquesta obligació d'assistir allí per a poder concertar una cita. En aquest cas la modificació que se proposa és efectivament aquesta voluntat o aquesta declaració d'intencions de l'Ajuntament de posar aquests mitjos materials i personals per a suplir aquestes carències de l'administració sanitària de la Generalitat Valenciana. Moltes gràcies. Edgar. Gràcies, alcaldessa. Bueno, he de dir-los que jo quan vaig vindre a aquest Ajuntament il·lusionat pensava que així pues, es discutien coses per a solucionar els problemes de la ciutadania, que ens preocupàvem, que fèiem participació. I bueno, en realitat sí que hi ha mocions i sí que hi ha moments en els quals jo crec que debatim i fem un debat, jo crec que bo, productiu, per a millorar la vida dels HMs i nens. Clar, el que passa és que els plens municipals estan copats de mocions inútils. Inútils en el sentit estricte de la paraula. Inútil no és cap insult. Inútil perquè és que no són útils, perquè és que no valen. Són mocions que els caps del vostre partit us envien per a que les presenteu així i així reforceu les vostres sigles. Jo vaig a per davant que respecte la forma de fer política dels vostres partits. Però el que no estic disposat és a participar d'aquesta manera de fer-nos perdre el temps a tota la ciutadania reflexionant i fent aquests debats que no van a cap lloc. Mireu, avui en aquest plenari tenim una sèrie d'emocions inútils i aquesta és una d'elles. A veure, bueno, inútils no. El senyor Revilla li tocarà i dirà: oye Santi, que ja he presentat la moció en el GMSI, dame puntos i ponme ahí en la lista del Senado del Congreso que voy para allá. Això sí que és útil. I mire, a veure, és que no té sentit que ens passem hores debatint coses sobre les que no tenim cap competència, com per exemple l'Estratègia Nacional de Vacunació o l'IVA dels productes d'higiene personal, o sobre temes que ja han passat, com per exemple una consulta per a veure on fem l'obra o a veure com fem l'obra del parc, perquè clar, és que debatir això ara no va servir per a res, perquè és que l'obra ja està en marxa. I en canvi ens deixem per tractar alguns temes que ara sí que importen, però que es van a quedar sense tractar fins que finalment els puguem tractar, però ja seran antics. I claro, en això és el que ha passat en la piscina. En la piscina era una moció per a decidir la ubicació, havien d'haver-ho fet fa mig any mínim, o un any. Però ara, per què les volem fer? Xepo, retireu-les.
No se doneu compte que això no val per res. Això a la ciutadania no li val per res. Això us val a vosaltres, però a ells no. I vosaltres esteu així treballant per a ells. Jo no estic en contra de les ideologies. Estic a favor. La ideologia és necessària. Però el reglament municipal diferencia entre moció i declaració institucional. Les declaracions institucionals serveixen per a mostrar posicionaments i són importants per a la ciutadania. I a més, les declaracions institucionals obligatòriament s'han de votar, perdó, s'han de fer al principi d'un plenari. D'aquesta manera, si volem parlar del Sàhara, si volem posicionar-nos en el tema de les compreses, ho podríem fer en una declaració institucional, perquè és que com a moció no té cap sentit, i vos ho hem explicat diverses vegades, inclús el secretari d'aquest ajuntament. Però bé, bueno, si ha acabat el temps. Si els grups no retiren aquest tipus de mocions, com el reglament meu permet, que jo sí que el complís, que el reglament, no com altres, jo me n'aniré. Me n'aniré fins que se tracten coses que realment tenen importància. I vostès no es deixen equivocar, no es deixen enganyar. Si aquestes persones es preocupara realment el que els passa a vostès, no vindrien així dient aquelles coses que el seu partit els obliga a dir. No tindrien cap problema en dir no al seu partit i defendre els interessos dels xalxemessinencs. De fet, jo no vaig tindre cap problema en dir no al meu partit per a defendre les coses que realment importen. Per tant, jo me'n vaig i quan tinguin vostès alguna moció que votar que afecte a la ciutadania, tornaré. Hola, més intervencions? Ximo? Hola, bona vesprada de nou. Soles comentar els mitjans que va posar l'Ajuntament respecte a la vacunació. Se reforçaren en dues persones els centres de salut durant tant enguany com l'any passat, durant tot el procés de vacunació. A més, se seguien espais per a la vacunació, no fa falta que vos ho comente, vull dir, estaven primer el Casal Fester i després han estat fent vacunacions així en la sala d'exposicions. A més, es va seguir als dos centres, bueno, el centre de salut i el consultori del parc, dos boxes on s'estiguin fent les PCRs perquè no tinguin que fer la cua que se feia davant dels centres de salut. I, efectivament, Protecció Civil va estar ahí des del primer moment, cosa que és d'agrair, però bueno, que l'Ajuntament també va ficar els seus recursos. El que sí que estic d'acord és en el que ha dit el senyor Revilla, que fa falta reforçar la sanitat pública i que quan més diners invertim en sanitat, millor ens anirà a tots. Més intervencions? Lorena? Sí, gràcies, alcaldessa. Però que estic un poc en xoc encara. Primer, manifestar tot el meu respecte a qualsevol grup municipal que presenta mocions, tant si m'agraden com si no m'agraden. És l'eina que tenim els regidors i regidores que estem així en este consistori. L'eina que tenim és mocions o hi ha altres formats, però la moció és una declaració d'intencions en un sol·licite i que se debatix en el plenari. Per tant, valga el meu respecte, encara que hi ha mocions que a vegades no m'agraen i si tinc que debatir, debatisc, i si no, no debatisc. Aquesta moció, la veritat és que sí, està un poc desfasada, però tampoc significa que no mos puga valdre per a reflexionar. De fet, el regidor Ximo Rossell li ha tret punta en la intervenció que ha fet, perquè ha fet un balanç de quines són els mitjans que va posar l'Ajuntament al respecte de la vacunació. I això, una vegada passada l'etapa, no està mal fer un balanç i comentar-ho, no? Està veient-nos la ciutadania i està bé que ho sàpiguen. Sí que també compartix que aquesta reflexió que has fet, Ximo, respecte a que ens cal fomentar i potenciar més la nostra sanitat, perquè sí que he de reconèixer, i penso que molts i moltes compartiran el que vaig a dir, que ha estat en alguns moments deficitària el nostre sistema sanitari, que pensaven que era la madre del cordero, permetiu-me l'expressió, en alguns moments que s'ha vist totalment deficitari perquè la situació
estava que se n'anava de les mans i això tot això ho podem comprendre. Per tant, no hem de perdre de vista un servei que tenim i que teníem dels millors entre molts països, doncs que cal potenciar-los. I vaig afegir una coseta més per no fer-me tan reiterativa, i és que sí que tirem falta una informació, que això seria més a nivell estatal o fins i tot europeu, sobre el tema de la vacunació, sobre el tema de les vacunes, perquè penso que ha estat tot molta pressa i molt corregut. La primera, la segona, la tercera. I ara aquesta i l'altra, i ara la Pfizer i la Omicron i la... Igual no estic dient tot bé. La Moderna i... L'Omicron era el virus. I l'Azteneca i això a la ciutadania l'ha marejat i semblava que dius i ara la segona, i ara la tercera, i ara potser la quarta o la quinta o la sisena, això què és? I allà hi ha hagut una falta d'informació, de planificació per part del govern o per part del que ha fet l'estratègia de la vacunació, que diu la moció, que jo sí que he notat certa inseguretat. No sé la resta que penseu, i per això estem així en el debat. I això és una qüestió que no estaria de més que s'investigara o que s'estudiara, de dir quin és el sentit de les vacunes, si això realment ha servit per a algo, si aquesta diferència de vacuna té alguna repercussió. Ahí jo penso que la cosa s'ha quedat molt superficial i sí que demanaria, ho demania sí, però sé que no és competència nostra, no? Sobretot ja que estem parlant de la vacunació, doncs no està de més que ho diga. Gràcies, Marta. Més qüestions? Emília. Gracias. A ver, en principio, decir ante el espectáculo que hemos vivido hace un momento, que no es digno de un pleno, que la democracia y la educación va junta. No tienen por qué gustarnos todo ni compartir todo cada uno, pero hay una cosa que se llama respeto y por tanto no te gusta, no la apoyes, pero no empieces a decir que si es inútil o es útil, porque nadie somos quien para decir que generalmente es una inutilidad o es una utilidad. Dicho esto, y esperemos, lo siento que no esté aquí el señor Breso, para que después no me diga cómo ha ido escampando ahí en las redes y en donde le ha parecido que si yo tengo obsesión con él, y además informar, mal informar, sobre preguntas que hice en el pleno a determinada gente que ha ocasionado un malestar cuando la contestación y la pregunta estaba clara en la grabación del Berca a que todo el mundo tiene acceso. Dicho todo esto, y por tanto no comparto la actitud del compañero, pero en fin, cada uno es muy libre, decir, en cuanto al tema de la vacunación, la Estrategia Nacional de Vacunación, que al final fue un verdadero caos, porque como ha manifestado la compañera, llega el momento de ponernos la segunda dosis o la tercera dosis y tenéis que elegir, pero después llega el momento y no tenéis que elegir. Te citan para un sitio, después resulta que lo cambian, es decir, ha sido un verdadero caos unido a las normativas que se han ido dictaminando, porque al día de hoy todavía estamos, que Sanidad dictó una resolución hace poco que retira la obligación de hacer los cribados previos al ingreso en el hospital, sin que estos mismos, y en los centros también de salud normales, también tampoco están obligados, y hay un letrero ya allí que dice que no se van a hacer cribados, ni se van a hacer vacunas, ni se va a hacer la prueba y demás. Todo esto ha envuelto en una situación de caos. Todo el tema del COVID, de las vacunas, de cuándo tocan al día de hoy, todavía hay niños que se les está poniendo la vacuna, no sabemos qué vacuna es, pero se le están dando. Y pues cada vez hay menos COVID, pero la situación continúa igual de caos. Por tanto, aunque esta moción fuera del 2020,
está vigente al día de hoy y, por tanto, no es ni inútil, ni tonta, ni nada de nada. Gracias. ¿Más intervenciones, Borja? A ver, no olvidemos que lo que plantea la moción y lo que plantea con su enmienda es si ha habido problemas a la hora de contestar el teléfono en los centros de salud, si el ayuntamiento podía haber hecho algo y no lo ha hecho, y si además de eso el ayuntamiento tenía una propuesta desde hace un año en su mesa y no ha querido debatirla y aprovecharla para resolver ese problema. Si para ello hay que quitar asesores para contratar personal administrativo de utilidad para hacer esto, pues es lo que hay que hacer. Eso es lo que nosotros proponemos. Al respecto de su utilidad, vamos a ver, nosotros lo que no es razonable es que nosotros publicamos en el BERCA las fotos de las colas en los centros de salud, en este caso en el centro de salud de la Plaza de la Ribera, bajo la lluvia, en una época en la que hubo muchas lluvias, como por otro lado es habitual, y no hubo reacción. Hubo reacción, sí, pero no hubo reacción rápida, no con la rapidez necesaria, y no para lo que había que hacer, que era algo sencillo. Entonces, lo que preocupa y lo preocupante es ya no es ya el show que monta el señor Bresso, sino es que ni siquiera se sonroje un ápice cuando le están diciendo eso y considere inútil o considere que no es de aplicación el preocuparse o no preocuparse de si personas mayores, personas enfermas, están haciendo cola en el centro de salud no porque vayan a curarles, sino simplemente porque nadie les responde al teléfono. Y lo que se le pide es que responda al teléfono, que pongan a alguien a responder al teléfono. Y si no lo pone el señor Puig, y nosotros podemos ponerlo, lo ponemos nosotros. Porque en esas situaciones de crisis es donde el ayuntamiento tiene que dar el do de pecho. El trabajo habitual, ese lo puede hacer cualquiera. Son las situaciones críticas donde el ayuntamiento tiene que mostrar su diferencia y aportar lo que puede hacer. Y esa era la propuesta que tenían ahí. Pero como es una propuesta de Vox, pues la vamos a congelar un año y luego vamos a hacer el show y nos vamos a levantar y sonarán los flashes y luego eso saldrá por ahí. Y luego encima acusaremos al resto de que somos los que montamos el show. En fin, esta es la situación del ayuntamiento en este momento. Esto, este circo, es en lo que ustedes han convertido una propuesta que lo único que propone es solventar un problema que tenían los ciudadanos. Sacado del tema. ¿Una cuestión más, Lorena? Sí, Marta, gracias. A veure, ficamos la mà en el pit, la veritat és que el que està dient el senyor Revilla, tots ho hem escoltat de la ciutadania, i qui no ho hagi escoltat que m'ho diga, de que no agafen el telèfon, que tot el dia aquí dran, que això no pot ser, que no és de recibo, que vaig allí i no m'obrin la porta, això jo penso que tots i totes ho hem escoltat. Fins a quin punt l'Ajuntament ahir tenia competències? Pues ara que me conteste l'equip de govern. Al final, els polítics locals no tenen les competències i les tenen totes, perquè és el que tenim en el poble. El ciutadà qui va buscar? Pues el regidor i la regidora i l'alcaldessa, que és el que té el poble. No se'n va buscar ni a Ximo Puig, ni a Pedro Sánchez, ni a ningú de més cap a dalt. Va buscar als regidors i regidores de l'Ajuntament i més els que tinguin competència en sanitat. Per tant, jo sí que penso que sí que s'haurà pogut fer alguna cosa per a poder, no sé, igual ara me contesteu i sí que s'ha fet, però jo penso que no és desgavellat aquesta petició o aquesta sol·licitud de que l'Ajuntament haurà insistit als centres sanitaris de que s'haveren organitzat o haveren establert alguna estratègia per agafar el telèfon, perquè és que era una cosa sistemàtica i donava molta inseguretat i molt de desassossego a la nostra ciutadania. I jo penso que totes les famílies ho havien patit també en les nostres carns. Per tant, no sé, encara anem a pensar-nos el que votarem, però penso que la moció, llevat que l'haveren plantejat d'una altra forma, senyor Revilla, però bueno, l'esperit sí que el compartim. Ara me contesteu, gràcies. Alguna qüestió més? No? Bueno, anem a veure. A mi, per el que acaba d'ocórrer, jo, igual que respecte totes les mocions que es presenten, també respecte la decisió del regidor d'anar-se'n,
tot i que no la compartisc, jo personalment no la compartisc. És a dir, jo penso que doncs, tot el treball que tant el, si el fem els regidors nostres com si els regidors d'ací, com si es fan els nostres partits, doncs el treball que s'ha fet, i encara que no siguin qüestions que siguin de competència directament municipal o que nosaltres puguem fer alguna qüestió, doncs bueno, se pot debatre i a més és que és de baix. És a dir, nosaltres anem a cobrar el mateix, tant si tractem aquests temes com si no els tractem. I per tant, bueno, jo no compartisc aquestes formes d'actuar, però en fi, les respecte. Però anem al tema que ens ocupa. A mi m'alegra que de repente estiguin tots tan preocupats pel nostre sistema sanitari, sobretot la bancada de la dreta, quan s'han dedicat sistemàticament a privatitzar la sanitat, quan s'han dedicat sistemàticament a reduir els impostos, recordeu en la crisi del 2008, les famoses retallades del senyor Rajoy i del senyor Montoro foren en serveis bàsics públics, en serveis públics bàsics com la sanitat, l'educació, la dependència, etc. etc. Per això quan parlem de models econòmics, de maneres de gestionar un estat i quan parlem dels impostos, claro, aquestes persones el que ens estan demanant és que baixem els impostos i al mateix temps que tinguem la millor sanitat possible. Això com és possible? No se donen compte de que això no pot ser? No se donen compte de que la sanitat se sosté dels impostos que paguem totes i tots? No podem tindre les dues coses a la vegada. Si a mi em reduïssin el salari, jo no puc comprar-me un cotxe millor que el que tinc, ni una vivenda millor que la que tinc. Si jo reduïsc els ingressos, no puc augmentar la despesa. Per tant, els impostos són necessaris per a sostenir la sanitat. No obstant això, jo li agraïsc al senyor Revilla i a Vox el seu esforç per intentar ajudar a Pedro Sánchez a fer una bona estratègia de vacunació, però jo tinc així algunes notícies d'alguns mitjans de comunicació de quan s'està fent l'estratègia de vacunació i demés. Una revista que es diu Redacció Mèdica, que no és susceptible de ser de ningú partit ni afí a ningú, el 19 d'agost de 2021, deia, España es el país que más vacuna de entre los más poblados de Europa. Tanto en pauta completa como en una dosis, las naciones que nos superan tienen mucha menos población. Una otra noticia del País, también del mes de juliol, digo, España lidera la vacunación completa frente al coronavirus entre los grandes países. Casi 26 millones de personas han recibido la pauta completa. Esto supone un 54,7% de la población, más que Reino Unido, Estados Unidos, Alemania o Francia. Eso de juliol. Una altra del mes d'agost, d'Euronews, concretament del 13 d'agost, Espanya, ja un mes després, Espanya lidera la vacunació en Europa. Tras ser uno de los países más golpeados por la pandemia, España se sitúa al frente de Europa en la vacunación. El 60% de la población ya está inmunizada con la pauta completa. Un 72% tiene al menos una de las dosis. Solo Malta está por delante y Portugal igual a la cifra. La media de la Unión Europea es muy inferior, el 61,5%. Però és que, clar, a més de fer tota aquesta estratègia de vacunació en la qüestió de la sanitat, a més d'haver heretat un sistema sanitari perjudicat per les polítiques de retallades dels governs anteriors del PP, tant a Espanya com a la Comunitat Valenciana, perquè sabeu que la competència de sanitat la tenen transferida les autonomies, també tingueren que lidiar en tot, en tota una sèrie de crítiques a les pròpies vacunes, entre elles del partit que ens presenta aquesta moció. Perquè jo tinc una notícia del Diario Sur d'Andalucía que diu Vox exhibe en el Parlamento de Andalucía su negacionismo con las vacunas. El partido de Abascal cosecha reproches del Consejo de Salud, del Consejero de Salud y de todos los grupos por cuestionar las medidas contra la pandemia. Claro, es que estaven dient que no a les vacunes, es que estaven desincentivant i desmotivant a la gent per anar a vacunar-se, no podia fer l'estratègia de vacunació del país. Això és una contracorrent. I com han estrenat Vox i el Partit Popular el govern de Castella i Lleó? PP i Vox estrenen govern con bajada d'impostos en Castella i León. Van a tindre ara millor sanitat en Castella i Lleó con la bajada d'impostos? Van a tindre més personetes que contesten al telèfon quan els criden els pacients o els malalts o la ciutadania? Van a tindre més ATS? Van a tindre més metges i de millor qualitat? Van a tindre millors aparells per a fer proves diagnòstiques? Com aquells que baixen impostos i que privatitzen la sanitat pública ens poden donar lliçons a l'esquerra de com gestionar la sanitat i de la importància que té invertir tot el necessari en aquest tipus de qüestions? Com? I després hi ha més coses que s'han de dir.
Miren, això de la vacuna, de que si tenim que triar aquesta o l'altra, els polítics no són ni científics, ni metges, ni experts en pandèmies. Recorden quan estaven disponibles les vacunes, al principi tardaren en arribar, perquè s'havien de fer milions i milions i milions de vacunes, i aquestes vacunes s'havien de comprar. A Espanya, ningú ciutadà ni ninguna ciutadana que s'ha volgut vacunar s'ha quedat per vacunar per falta d'haver vacunes. En altres països sí que ha passat. En altres països més pobres, malauradament. El sistema de salut públic que tenim en el nostre país es va iniciar en la llei que va impulsar Ernest Lluch quan era ministre de Sanitat. En aquell moment la renta per càpita a Espanya era, segons el PIB, era aproximadament de 3.000 dòlars. I es va crear de zero tot aquest sistema públic de salut, amb atenció primària, amb hospitals, etcètera, etcètera. Això va tardar anys en fer-se, però es va fer amb una renta per càpita de 3.000 dòlars per espanyol. Me volen dir que avui amb més de 30.000 dòlars per espanyol que tenim de renta per càpita no podem sostindre i millorar aquest sistema? Però si cada vegada que canviem el govern s'implementen tota una sèrie de retallades que ens fan retrocedir, quan tornem a governar nosaltres, hem de tornar a començar quasi de zero. Quina va ser la política sanitària del PP en la Comunitat Valenciana? Privatitzar la sanitat. Es va reduir la despesa? No, mare. Va haver empreses que van guanyar diners? Sí, pare. I no poquets. Estos són els que ens tenen que dir ara com hem de gestionar la sanitat pública i com hem de fer l'estratègia de vacunació? En menys diners, reduint impostos, hi haurà més telefonistes per agarrar el telèfon. I per a intentar contrarrestar tot això, doncs farà un mes aproximadament, o tres setmanes, la consellera de Sanitat, Ana Barceló, va anunciar la contractació de vora 6.000 professionals per a la sanitat pública valenciana. 6.000 professionals nous. Es contractaren 9.000 en el seu moment per atendre la pandèmia, per atendre la pressió hospitalària ocasionada per la pandèmia. Quan això ja no va fer falta perquè la pressió hospitalària havia descendit o havia quasi desaparegut, aquests contractes no es van renovar. Però aquests 6.000 nous contractats seran permanents i fixes. Seran places noves de funcionaris al servei de la sanitat pública. O sigui que a nosaltres, per favor, no ens donen lliçons de son. Dit això, passem a votar. Primer, l'esmena. Vots en contra de l'esmena? 11. Vots a favor? 4. I abstencions? 6. I anem a passar a votar el dictamen. Vots en contra del dictamen? 11. Abstencions? 6. No. 9. I a favor? 1. 9 abstencions? 10. Ah, no, 10, perdona. Que... Exacte. No, abstencions són 6 i 3, 9. A favor eren 10, exacte. Però comencem. L'esmena en contra eren 10, perquè no està Edgar. ¿Vale? A favor eren 4, que era Vox i Compromís, i abstenció 6 del PP, això l'esmena. I abstenció 6. I del dictamen en contra eren 10 igual. Abstencions eren 9, 6 i 3, i a favor 1, que era Vox. Vale? Molt bé. I amb això passem al punt 20, en el qual donem compte de les resolucions de l'alcaldia de la 452 a la 707, corresponents al mes de març. En el punt 21, de la Comissió Informativa d'Economia, Règim Interior i Personal, hi ha el dictamen de donar compte de l'informe de morositat i període mitjà de pagament corresponent al primer trimestre de 2022. En el punt 22, també de la mateixa comissió, hi ha el dictamen de donar compte del pla anual de control financer de l'exercici 2021. En el punt 23, despatx extraordinari, no tenim res. I passem al punt 24 de precs i preguntes. Intervencions? Borja, JJ, José Javier. Algú més? Alexis i Lorena. Vale? Vale, doncs Borja. És un prec per a la senyora Gido. Avui els comerciants del mercat municipal han rebut uns rotllos de paper publicitari per als seus comerços, per a fer ús d'ells en els seus comerços. El prec que fan
estos comerciants és que se'ls subministri un paper adequat per a comerços d'alimentació, ja que el que se'ls ha donat està bé per a comerç minoritari d'altre tipus. Simplement pues, fer-li arribar este prec. Gràcies. He hablado con los mercaderes porque me han llamado, como tienen mi teléfono, me han llamado y me lo he comentado enseguida. Era un papel de diputación que en principio era de alimentación, pero es cierto que para la alimentación húmeda no sirve porque sanidad no permite ese tipo de alimentación. Hemos tomado nota, el siguiente que haremos será específico para ellos. José Javier. Gràcies. Sí, el veïnat del carrer Canonge Vicent-Maíques, que per a que la gent s'ubique és un dels travessers del carrer Cervantes, el primer, el tram que no té eixida, ha traslladat que estan tenint problemetes de desatenció. Se veu que han portat alguna trapa, no s'ha cobert, com és un tram que no té eixida, pues també s'aprofita un poquet per a que els gossos facin pipí, caca i també la neteja s'hauria d'intensificar. I també comenten que el tema de la il·luminació al final del tram del carrer Cervantes és escassa i per la mateixa casuística, com és un carrer que no té eixida i que és un tram que està cap a dins, pues bueno, demanen un poquet més d'atenció. Se comenta que han ficat alguna incidència en la línia verda, però que no s'ha resolt encara. El més immediat és lo de les trapes, per si algun xiquet o alguna persona clavarà la cama o el peu. Val. I bueno, una pregunta al senyor Bressó, ja que va no estar present en el 50% dels plenaris, si va a renunciar al 50% de l'assignació, ja quan vulgui que me la conteste. Gràcies. Alexis? Raúl volia contestar-te. Sí, a veure... És cert, jo he vist la publicació que s'ha fet en Facebook i diem que s'havia arribat a la línia verda, però a mi no m'ha arribat a la línia verda, perquè normalment tot el que m'arriba en seguida ho passem i ho fem. Sí que demanaria a aquestes persones que ho han fet, que ja ens hem enterat i que ja anem a solucionar-ho, però que miren a veure en quina part ho han posat, perquè és que a voltes li arriba un altre regidor i veu, oi, això no és del meu tema, i potser se queda ahí i això, que a mi no m'havia arribat. Ja està. Alexis. Sí, gràcies. Una qüestió sobre que m'han fet arribar de uns arbres que n'hi ha de camí a la, bueno, uns baladres que han transplantat de la zona del parc al camí que va a la Xopera i que al caure ja estan reposats, m'ho han dit, però se quedaren a la vista les arrels i es veu que quan un arbre passa molt de temps en un contenidor acaben les arrels espiralitzant-se i acaben engrossant-se. I al final això són, diguem, els rebuts dels vivers. I aquests arbres, si no m'equivoco, porten allà un o dos anys, portaven un o dos anys en el parc. El prec és a veure si podem controlar més el material que se compra, perquè al final que estiguen les arrels així se tradueix en que arrelen malament i que en un futur pot acabar caigant. Al final és controlar del que se compra, perquè al final això són diners que se gasta l'Ajuntament i que aquests arbres tenen un futur que és acabar caigant. Simplement vigilar bé el que estem comprant, que al final són els diners de la gent del poble. Gràcies. Lorena. Gràcies, Marta. Fer un prec, perquè m'ho diuen prou sovint, i Wich, també m'ho han tornat a dir, que ja vos ho vaig comentar, però perquè feu un poc més el tema més intensiu, si és que se fa. La zona d'Espineig, no sé si sabeu on està l'Espineig, Espineig està doncs, per el pont dels Maristes a mà dreta. És una zona menudeta, però suficient per a pegar-te un passeiget. És bonica, la veritat, és aixina prou verge i se passeja i és molt, molt relaxant. I què passa? Pues que els gossets fan les seues necessitats al llarg de tot el caminer d'Espineig i tens que anar, pues, anar botant el xoc este de les mines. Per tant, ja no és que vulgui que se faci més intensiva la neteja, que també, sinó que mireu a veure si podeu posar algun tipus de plaques de prohibit o a veure si conscienciem un poc més a la gent. Val? Vull contestar. Bé, al respecte de les papeleres, en el camí de la Tancaeta anem a col·locar papeleres en el camí
també col·locarem les senyals i també mirarem d'altres zones del poble on pugui fer falta de col·locar també papereres per a solventar aquest problema. I n'hi ha que fer-ho i ja està. Gràcies. I una altra que no havia acabat, Marta. Ja que he dit el tema de les que tu no tens competències per accessar a ningú regidor, perquè tots tenim, som propietaris, per dir-ho d'alguna forma, de les nostres actes, però sí que tens competència per a retirar les atribucions o les regidories. Simplement vull recordar-te que la persona que perd la condició de portaveu o se passa al grup de no escrits, saps molt bé que el nostre ROM diu que no pot tindre les mateixes no pot gaudir de les mateixes condicions que gaudia en anterioritat a formar part d'un grup municipal. I n'hi ha una qüestió que quan aquesta persona, que és el regidor no escrit i que ara no està present així, era portaveu i formava part del grup municipal Ciudadanos, tenia, com tots els grups municipals teníem, una columna de Berca. I allí pues, cadascú, pues, diguem, les nostres aportacions de caire polític. Aquesta persona la va perdre, evidentment, perquè aplicant el ROM ja no tenia dret, però de fa un temps cap així l'ha tornat a recuperar. I l'ha tornat a recuperar, primer, com a regidor d'urbanisme, diguem coses d'urbanisme o de turisme, però és que ara ja està, vull dir, va entrar a Xina, ai, és que és qüestió d'urbanisme i turisme. Clar, tots mos n'adonarem, però diguem, bueno, bé. Però, claro, ara ja està gastant aquesta columna per a fer uns atacs indiscriminats contra l'oposició i de molt mal gust, en qüestions fins i tot personals i personals d'imitar-nos físicament fins i tot. Això queda molt lleig. I com a responsable que eres, pensa que eres tu la responsable de comunicació, Marta, doncs això te demana que pegues una miraeta a veure si tu això ho consideres que és correcte, perquè tots tenim així la llibertat d'expressió i jo no vaig a qüestionar-la i cadascú que diga i que s'expresse com puga o com sàpiga. Però jo penso que no hauríem de perdre aquest respecte i sobretot que si no li correspon aquesta columna, que no la tinga, perquè al cap i a la fi estem pagant-la entre tots els ciutadans i no ens costa poca cosa. Per tant, jo demane com a prec que se retire la columna del regidor perquè no li correspon. Gràcies. Bueno, anem a veure. El ROM és cert que fa referència a això que tu dius, però sobre el règim de funcionament municipal, sobre les sessions, sobre les atribucions, etcètera, etcètera, però no sobre la columna del Berca, perquè no tots els ajuntaments tenen un butlletí d'informació municipal i el ROM no regula el que s'ha de publicar o no en aquest butlletí d'informació municipal. El que regula el que s'ha de publicar o qui té dret a columna o no en el Berga és el contracte amb l'empresa. I aquest contracte se va renovar no fa molt. Abans deia que era només per als usos municipals, per això la va perdre i no la tenia, i ara no diu això. Revisat el contracte i ho veuràs, per això la té. I jo entenc que pot semblar, i sou lliures de pensar-ho, que això és un ultratge a mida, sou lliures de pensar-ho, però és una situació que en aquest ajuntament no s'havia produït mai. El fet de tenir un regidor no escrit. Al millor arriba un moment que tenim 5, o 3, o cap, no ho sé. Però, clar, s'ha de pensar més en més perspectiva de futur, no? En alguna ocasió podem tenir un regidor no escrit que no ho siga perquè el seu partit l'ha tirat, sinó perquè ha tingut un problema greu. I a mi em pareix molt fort coartar la llibertat d'aquest regidor o regidora a explicar la feina que fa, a explicar el que se dedica, pel simple fet de no tindre un grup. Jo soc defensora del sistema de partits. És per això quan ella ha dit abans el que vos envien els partits ho presenteu així. Claro. És que la democràcia espanyola es fonamenta en el sistema de partits, entre altres moltes coses. I els partits polítics són molt importants perquè són els instruments que aglutinen ideologies que venen, entreu-me aquesta paraula, venen, un producte a la ciutadania basat en aquestes ideologies i que, per tant, la ciutadania té fàcil identificar qui el representa millor. No? I els partits polítics els estem representats a través dels grups municipals. Això és evident. Però el fet de ser regidor no escrit és que és un regidor de ple dret de l'Ajuntament. En puritat de termes. Ell perd els condicions o les qüestions que afecten els grups municipals, perquè ell no té grup municipal.
però és un regidor de ple dret, igual que tu, igual que jo. Entonces, jo entenc la vostra postura de dir, bueno, això li ho ha fet un traig a mida. Jo tampoc tinc ningú interès en que hi tinga columna, Que jo tampoc tinc ningú interès en que hi pugui tindre columna. Interès partidista meu no en tinc cap. Jo, quantes menys columnes tingueu, més bé va a mi. No sé si m'explique, això és una broma, però vull dir, si tinguérem 21 columnes, els 21 regidors, pues jo no donaria coll, no?, a contestar-vos a tots. Si tinguéreu una columna per regidor des que esteu en la posició, pues imagina't. El que vull dir és que a mi no me beneficia en res donar-li la columna o que tinga la columna, a mi personalment ni políticament, val? A mi no, perquè no és del meu partit. Igual que preferiria més tot el que compta Esquerra Unida en la seva columna, pues juntar-ho-les jo, no? Si m'ho fiquem en aquest plan, m'interessaria més. Però bueno, jo ho vaig fer en una qüestió de perspectiva, també de que pot donar-se la situació, no només en aquesta legislatura, sinó en legislatures futures, de que hi hagi regidors no escrits, i l'origen d'aquest regidor o regidor no escrit, que siga per qüestions que a lo millor no tenen res que veure en aquesta. De totes maneres, el contracte és per a 4 anys. Se canvia el contracte, se canvien les condicions, com tots els contractes. O sigui, no... No va més enllà d'això, però repetís, no és el ROM qui ens indica això, sinó perquè el ROM no regula els butlletins d'informació municipal, ni les revistes, ni les publicacions, ni res de tot això. Regulen les sessions i el règim jurídic i el règim de funcionament de l'Ajuntament. Sí, clar. Nosaltres ho farem en el contracte. Per part de la ciutadania, alguna qüestió? No vos veig molt animats. Doncs pues ara, alcem la sessió. Gràcies i bona nit.